Dimarts 27 de febrer de 2024, ahir va començar el Mobile i Badalona, encara que sigui de retruc, se'n beneficiarà. De fet, avui que en Ruti és notícia gràcies a aquesta operació a distància que ha presentat i que és possible gràcies, entre d'altres, al 5G, a la robòtica i a la realitat virtual i que obre la porta a un futur molt prometedor. I els que, sens dubte, més els beneficiaran seran els hotels de Badalona, com l'Hotel Tower, que espera una plena ocupació de visitants d'aquesta fira. De fet, l'any passat ja van ocupar pràcticament el 90% de les places disponibles. Avui parlem d'aquest Mobile World Congress, del que s'ha presentat avui mateix i també del que repercutirà a la nostra ciutat. Comencem al Badalona 360. Bona tarda, Badalona. Com dèiem, avui l'Hospital Germans Trias i Pujol ha presentat una aplicació pionera per operar a distància gràcies a les noves tecnologies. Ho ha fet en aquest Mobile World Congress i, en concret, ho ha fet gràcies a diferents tecnologies com és el 5G, la realitat virtual i augmentada. I aquesta aplicació permetrà la connectivitat a temps real en remot des de qualsevol punt del món amb un quiròfan. A través d'ulleres de realitat virtual, tauletes i ordinadors, l'aplicació reprodueix exactament l'experiència del cirurgià que està intervenint el pacient amb un sistema robòtic. Ho fa amb una visió 3D d'alta definició i que permet que sigui accessible a personal que no es troba al quiròfan en aquell moment, ja siguin residents, en formació o d'altres professionals. Segons els experts, es tracta d'una revolució en el camp de la formació robòtica. Des de la seu del Congrés s'ha establert aquest dimarts una connexió en directe amb un quiròfan de Can Ruti, on s'ha desenvolupat una cirurgia de reducció d'estómac. Ha estat l'empresa de telecomunicacions Telefònica qui ha dotat l'hospital de la tecnologia necessària per posar en marxa aquest nou dispositiu. Obre la porta a crear unes formacions que són bidireccionals entre alumne i professor o professor-alumne, massives, ja no com abans que anàvem de dos en cirurgians de dos en dos, amb comptagotes, sinó, imagineu-vos, 200 usuaris en un mateix moment formant-se arreu del món i a temps real, que algú més jove en una situació que, no, que es troba doncs, que no se'n surt, doncs aquell cirurgià amb més experiència des de la seva casa, des de l'altra punta del món, que es pugui connectar a temps real i pugui donar les directrius per poder sortir de la situació. I ara us parlem del topall de lloguer que ha de servir a priori per abaixar aquests preus en ciutats com Badalona. De fet, entrarà en vigor el proper 13 de març, però avui hem sabut que el govern espanyol aplicarà aquest model de forma homogènia, aquest índex de preus de lloguer, a tot l'Estat. D'aquesta manera, el Ministeri d'Habitatge descarta la petició de la Generalitat de tenir indicador propi. L'Estat, però, sí que preveu respectar la llista dels 140 municipis considerats tensats pel govern català, entre els quals es troba Badalona. La Generalitat, qui també reclama un preu de referència fix, s'ha mostrat disconforme amb la decisió. La portaveu del govern, Patricia Plaja, ha criticat que l'executiu espanyol hagi decidit aplicar un model homogeni en l'índex de preus del lloguer a tot l'Estat i es descarta així la petició catalana de tenir un indicador propi. No s'entén que un govern que es diu d'esquerra es posi problemes a solucions aportades pel govern català per tal de poder respondre a una emergència que viu Catalunya, que és l'emergència habitacional. Per tant, aquí teníem una solució al problema, que era poder baixar els preus del lloguer, rebaixar i fixar un topall màxim perquè la gent no es trobi en preus absolutament abusius. I avui el govern del PSOE no està complint el que era un compromís. I ja que parlem d'habitatge, avui continuen aquestes inspeccions al carrer Canigó, també a Ausias Marc i també al carrer Llefià. De fet, s'ha procedit a inspeccionar els àtics que els tècnics han considerat d'acord amb les imatges captades pel dron. Segons el govern, queden un parell d'inspeccions per fer. Demà, dimecres, es tornarà l'accés als edificis als veïns del número 5, 7 i 11 perquè puguin recollir efectes personals. 6 dotacions dels bombers ja treballaven des d'ahir a l'apuntalament de tots els habitatges del número 11 del carrer Canigó. Per altra banda, el Col·legi de l'Arquitectura Tècnica de Barcelona ha fet públic un comunicat per mostrar la seva preocupació per la lentitud, diuen ells, en la investigació de les causes que haurien provocat aquest esfondrament, on van morir 3 persones. L'entitat recorda que ja han passat més de 20 dies del sinistre i que cal una investigació ràpida i precisa per poder també valorar els riscos potencials a les finques veïnes.
I males notícies pel que fa a les nostres butxaques, perquè l'IVA del preu de la llum passarà del 10 al 21% en el proper mes de març. Per tant, notarem un cert encariment en el preu de la nostra electricitat, tot i que la rebaixa de l'IVA en l'electricitat estava prorrogada fins al desembre del 2024. Hi havia una excepció, i era que el preu del megawatt hora en el mercat majorista de la llum se situés per sota dels 45 euros, cosa que ha passat. Amb tot, si el preu de la llum al mercat majorista el mes que ve no supera aquest topall, l'IVA tornarà al 10% al mes d'abril. La pujada de l'IVA s'aplicarà tant si els consumidors tenen contractat el subministre a preu fix com si està indexat al mercat. I tornem a Badalona, i en plena política, perquè el jutjat d'instrucció número 4 de Badalona ha ordenat l'arxivament de la causa que tenia oberta Xavier García Albiol, l'alcalde, per un presumpte delicte de lesions. Ho ha anunciat ell mateix amb una piulada. De fet, recordem que el mes de febrer de l'any passat una assessora del PSC va denunciar Albiol en plena precampanya de les municipals, acusant-lo d'agafar-la del braç i d'apartar-la de manera violenta durant un acte amb centenars de persones de públic. Més d'un any després, però, la instrucció no ha avançat i el jutge determina que el presumpte delicte ja ha prescrit. A través d'aquest perfil de X, Albiol assegura que el cas ja no interessa al PSC perquè es tractava només d'un muntatge, diu Albiol, per intentar enfonsar-lo a les eleccions. Diu Albiol que és una manera de fer bruta, de fer política, diu que perdona però no oblida, i Albiol retreu males arts als partits de l'anterior govern i admet que durant alguns mesos ha rebut ajuda psicològica per l'assetjament per terra, mar i aire que diu que ha rebut arran d'aquest cas. I justament parlant del PSC, que ha denunciat la falta de personal en algunes biblioteques, com és el cas de Sant Roc, motiu pel qual avui mateix no han pogut obrir les portes. Una situació que, segons fonts de la biblioteca, són certes. És més, avui, com dèiem, aquesta biblioteca no ha obert les portes per falta de personal. Les mateixes fonts assenyalen que aquesta situació també passa a dues biblioteques més de la ciutat. Des del PSC han pogut conèixer la situació després de mantenir una trobada amb treballadores de la biblioteca per conèixer de primera mà la manca de personal que, diu, està patint aquest equip. Segons els socialistes, les treballadores d'aquest equipament estan al límit perquè només són 3 en plantilla. D'altra banda, Carrera, el líder dels socialistes, també demana al govern local que es concreti un pla de biblioteques per la ciutat, especialment en els barris de Bufalà i La Salut. Concretament, els socialistes assenyalen que la de Sant Roc es queda petita. Doncs les treballadores de la biblioteca el que ens traslladen és que falten persones treballant en aquell equipament, que a més és un equipament que està molt demandat perquè hi ha manca de biblioteques a diferents barris de la ciutat que acaben anant a la biblioteca de Sant Roc, i que en el moment en què una treballadora agafa la baixa, doncs tenen realment problemes per cobrir el servei. Per tant, no entenem que no estigui suficientment dimensionat un equipament que dona servei no només a Sant Roc, sinó als barris del voltant. I ara parlem de la Guàrdia Urbana, perquè el sindicat CIF-FEPOL demana que els agents d'aquest cos de la Guàrdia Urbana tornin a fer vigilància als edificis municipals. Ho fan davant les incidències que, segons diuen, han protagonitzat recentment alguns vigilants de seguretat relacionades amb la seva conducta i rendiment. Un fet que, diuen, ha obligat a apartar de les seves funcions alguns d'ells. Consideren inacceptable que una empresa privada de baix cost, segons ells, assumeixi la responsabilitat dels edificis públics. Entenen que la substitució d'agents de la Urbana per seguretat privada s'hagi adoptat davant la falta d'efectius que pateix el cos, però no veuen bé que aquesta mesura s'allargui en el temps. Recordem que Badalona va recuperar a principis de febrer els 6 vigilants de seguretat dels edificis municipals després que acabés el contracte. Segons ens diuen, hi ha hagut una disputa entre propis companys de la vigilància de seguretat, perquè uns li reclamaven als altres que, bueno, estant de servei, li havia pres el telèfon, això en l'edifici de l'Ajuntament. Això, juntament amb altres incidències que hem tingut durant el servei d'aquesta empresa privada, com pot ser que s'han deixat un equip de climatització encès, això ens fa entendre, doncs, que haguem de demanar al regidor la consideració de que es tornin a donar aquesta funció als agents de la Guàrdia Urbana. I en cultura, si heu fet un curtmetratge i el voleu presentar en el Filmets, ja podeu fer-ho, perquè s'ha obert aquest període d'inscripció per la 50a edició del Filmets, que serà del 18 al 27 d'octubre. Tothom qui ho vulgui haurà d'inscriure el seu curtmetratge abans del 31 de maig a la pàgina web del festival. La inscripció, que té un cost de 5 euros, és gratuïta pels cineastes que siguin de Badalona. Les pel·lícules poden ser dels gèneres ficció, animació, documental, i han de tenir una durada inferior a 30 minuts. Com en edicions anteriors, les pel·lícules seleccionades per la competició oficial es podran veure al Teatre Zorrilla en el marc del festival.
Ja parlem de teatre, d'una lectura dramatitzada que es va fer ahir a l'Espai Batuller, que organitzava Amics del Teatre Zorrilla, de l'obra El Foraster, que tracta sobre un dramaturg que afronta el farragós procés creatiu que ha de fer i que sembla ser que li és complicat perquè li posen pals a les rodes. És un text original de Xavier Vilaplana que els Amics del Teatre Zorrilla han portat aquest dilluns a l'Espai Batuller, una lectura dramatitzada marcada en el quart cicle de teatre a Cau d'Orella. Aquesta obra va ser finalista del 7è Premi del Teatre Breu Andreu Solsona 2023. És una proposta metateatral des que la trama es desenvolupa des del punt de vista del creador del text. I fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho al telèfon, al 659 00 42 74, i que també som presents tant a Instagram com a la xarxa X. I ara, quan són les 6 i 10, és moment de saber què més ha passat avui amb el Miquel López. Bona tarda. Bona tarda. Què tal, com anem? Bé, molt bé. Que estàs mirant la roba? No, que anem... Anem conjuntats un altre cop? Anem conjuntats, perquè això és blau marí, no? No ho fem expressament. Sí, bueno, marí d'aquella manera, però sí, sí, és un blau fosc. Està bé, perfecte. Vinga, doncs. Anem a parlar avui del que és el tema del dia a Twitter, que és el cas Ábalos, perquè ha intentat aferrar-se a la cadira, però no ha pogut, perquè el PSOE finalment l'ha suspès, tot i que crec que mantindrà la cadira, en el grup mixt. En el grup, o sigui, és a dir, ell ha estat escollit, no volen que estigui en el PSOE, o se suposa, i ha decidit anar al grup mixt. Són les conseqüències del cas Koldo, eh? Li van donar 24 hores, va dir perquè renunciés, perquè hi ha el cas Koldo, en què suposadament doncs, el seu home de confiança, Koldo García, estava implicat en una presumpta trama de corrupció. I la trama, segons algunes fonts, podria també esquitxar d'alguna manera la mateixa figura d'Ábalos. Com que la cosa no està clara, li han demanat des del PSOE que marxés i ell ha fet una compareixença en què ha dit, bé, entre altres coses, ha dit això. Siento que me enfrento a todo. Vengo solo en mi coche. No tengo secretaria. No tengo a nadie detrás ni al lado. Me enfrento a todo el poder político. ¿Quién me lo va a decir? Això deia Ábalos... Que estava compungido, seria la paraula, no? Diguem-ne. Bé, no, jo l'he vist bastant... Sí, traient pit, eh? Sí, en plan de que vol donar batalla, per dir-ho així. Enfrentado a todo. Enfrentado a todos, efectivament, i que em quedo per obligar els que em fan fora, referint-se a gent del PSOE, a mirar-me a la cara. És a dir, que no vol pla. Doncs compte, perquè el PSOE no té, diguem, tant de marge al Congrés com per poder perdre un diputat, eh? Clar, recordeu que passi el grup mixt, vull dir, sí, que no sé com quedarà la cosa. Bé, més notícies desagradables sobre el cas Bermud. Sí, tres dones més han acusat el siriasta Carlos Bermud de violència sexual. Les tres dones han relatat al diari El País, que ja va ser el que va donar a conèixer tres casos anteriors, doncs que havien tingut relacions sexuals d'extrema violència no consentides i manipulació psicològica. Diuen, totes tres coincideixen bastant en el relat, tot i que no han presentat, diguem-ne, denúncies davant del jutjat perquè tenien por a que no les creguessin, a part de possibles represàlies. Però finalment no han volgut fer-ho públic sense fer públic qui són. Tot i que una d'elles és una actriu, això sí que s'ha sabut. Sí, bueno, podem dir això, que una artista, una gestora cultural i una actriu. Han denunciat al diari doncs, això, que el cineasta madrileny les va obligar a practicar sexe violent sense consentiment. El mateix, diguem-ne, que van dir les tres anteriors. Ja són sis dones, en total, que acusen a Carlos Bermud d'aquestes pràctiques sexuals, diguem-ne, violentes. I ara m'hauràs de dir com barregem Elon Musk amb els ricites. Bueno, és que jo això m'he quedat, però, o sigui, no... Tinc una esperança. I és que nosaltres, fent el que fem aquí, sí? Alguna vegada ens agafi Elon Musk... El ridícul, vols dir? Però, sí, ens utilitzi, diguem-ne, per fer aquesta difusió. 34 milions de persones han vist en el món el Ricitas, el de Quintero, diguem-ne, que feia aquell riure i tal, amb un vídeo en el qual Elon Musk doncs, l'utilitza, o sigui, el vídeo és el mateix, però posa uns subtítols en els quals critica obertament OpenAI. És a dir, vols dir que ha agafat el Ricitas i l'ha manipulat? No, no ha manipulat res del text. El que passa que ha posat un subtítol, que més o, uns subtítols, vaja, que més o menys coincideixen en quan hi ha Ricitas, precisament, per enfotre-se'n, literalment, de la situació que està a OpenAI, millor dit, que és una empresa que està una mica d'aquella manera perquè volien fer fora Sam Altman, saps, el seu CEO. I no ha passat, això. Però ja veuràs, tu mira, tu fixa com està rient el Ricitas. Estic jugant dinastia, això. I mira els subtítols, que estan en anglès. Sí, des d'aquí no els veuré, però faig una foto. No els veuràs, però bueno, fan... Critica obertament aquesta empresa que té una mica de problemes amb Elon Musk. A veure si ho entenc. I me llama el cocinero. Ricitas,
¿Qué? Ve por la paellera. Venga, que a las 2 de la tarde ya están aquí. Miren, bañador. Pues las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo de nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Però entenc que està en anglès, per tant no entès ni papa, però entenc que el text que posa baix... No té res a veure, sinó que el fa és parlar de... Tu mira la situació que estan vivint ara OpenAI, que és aquesta empresa, i et dic que al final potser hauran d'acabar amb Microsoft comprant-lo sense pagar, perquè, bueno, coses d'aquestes. Quan deu haver arribat els visites a... No sé, però ja ho va utilitzar, aquest mateix vídeo, ja el va utilitzar, crec que va ser el novembre, si no m'equivoco, en aquest cas per criticar quan... Saps que es deia que havien de pagar alguns usuaris d'ICS? Doncs ells ja va utilitzar aquest vídeo per fer broma d'això. O sigui, imagina't. Vinga, anem per mare de gastronomia i tal, la millor sommelier, que és catalana, o no? No catalana, del celler de Can Roca. Què vol dir catalana? No, vull dir que ja es veia venir, una miqueta. Hi ha una cosa que t'haig de comentar, que és l'Associació Catalana de Sommeliers. Per tant, sigui qui sigui, que es coneixin, seria català. És a dir, això d'entrada. Per tant, és la millor sommelier de Catalunya. De Catalunya. Una dona, que això ja és un fet a destacar. Però és que, a més, no té massa gràcia perquè és la sommelier del celler de Can Roca, on hi ha el millor sommelier del món, que és el Pitu Roca o el Josep Roca, no? Llavors, ella, aquí està la foto en què apareix ella mateixa, que es diu Marta Cortizas, del celler de Can Roca. La segona classificada també ha estat una dona, Anna Casabona, que és sommelier i enòloga delegada comercial de Jové i Camps. I en tercer lloc ha quedat Cristian Baturet, de Mas de la Sala de Sallent. Molt bé. Tu serviries per sommelier? Jo no entenc gens de vi. Jo, no és que no entengui... Em podríem posar Don Simón i... Et quedes igual. Et quedaria igual, Don Simón es reconeix, una miqueta. Sí? Aviam, tu sabries que és un merlot, per exemple, que és un tipus de raïm, i distingir una miqueta que és... No, t'he dit que no. Si no distingeixo el Don Simón, com he de distingir el merlot? I una truita de patata. Sabries distingir una truita de patata és bona d'una dolenta? Sé distingir una patata, diguem-ne. Parlem ara del George Michael. Sí, parlem de George Michael, efectivament. Que s'ha convertit en moneda. Un reconeixement especial, efectivament, de la fàbrica de la moneda del Regne Unit, que és The Royal Mint, es diu, que han decidit presentar això. Aquest dilluns ho han presentat, una nova moneda col·leccionable, que és un homenatge a George Michael, no? Apareix, doncs, amb les típiques ulleres de sol, amb detalls en els colors, negre i vermell, que va utilitzar al llarg de la seva carrera. És a dir que, bueno, per exemple, la Fundació George Michael Entertainment ja ha dit que aquest tribut, doncs, era un profund honor que rebia. Per cert, ja hi ha una línia, diguem-ne, la Royal Mint, d'homenatges a artistes, perquè han fet també monedes homenatjant David Bowie, Elton John, que és viu, per cert, i Queen. Queen, i s'entén, Freddie Mercury, no? No faré la pregunta de si t'agradaria que fessin una moneda, un homenatge teu, perquè... No, no li importa a ningú, tampoc. Tampoc importa. Que sóc cantant de rock, jo. No, però la moneda no té per què ser cantant de rock, Les que has dit són cantants. Sí, aquest sí, però es pot fer de moltes figures. Ah, molt bé. Sí, clar. Doncs hauria de ser una figura abans. Per cert, qui sigui és una figura, i avui ens deixes el Dídac. Ah, com? El Dídac? El tens aquí, a la número 1. El Dídac. El Dídac, el becari que avui ens abandona. Ui, que fos, se'l veu, el Dídac. Està molt fet, però que vingui aquí, que l'enfocarem, no? No, no cal, no cal, ja se'l veu des d'aquí. El Dídac, Dídac Múrcia. Dídac Múrcia. Ah, és el... El youtuber més famós de Badalona, sí. Tot i que es fa dir artísticament Dídac Mur. Dídac Mur, com Roger Moore, diguem-ne. Perquè López li deu semblar com Soso, saps? No sé per què. Com a tu, que et deu semblar Soso i que diguessis Miquel Lou, per exemple. O Jennifer Lou. O Jennifer Lou, exacte. Doncs ella està dient Dídac Mur. Dídac Lou també estaria bé. Sí, doncs al Dídac Mur, que li desitgem molta sort, que li vagi molt bé, que el seu canal de YouTube segueixi creixent. Porta 350.000, em sembla. Què dius ara? Però, a més, he de desitjar sort perquè ha portat croissants. I això és una cosa que també s'ha de celebrar. Que jo no l'he tastat. Entenc que tu sí. Jo tampoc. Jo t'he vist quines coses blanques, oi? No, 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 però no té res a veure amb els croissants. Bé, doncs molta sort al Dídac, i nosaltres el que fem és seguir, perquè hem de repassar els continguts que tenim avui al Badalona 360, com sempre, el nostre sumari. El servei d'atenció domiciliària a Badalona s'atura parcialment avui per reclamar millores laborals. Les treballadores del servei asseguren que les condicions actuals precaritzen un servei que atén 1.500 usuaris a la ciutat. El Leoncio és un veí de Badalona que ha hagut d'esperar fins als 80 anys per complir el seu somni, pintar. Els seus quadres, inspirats en grans autors com Van Gogh, estan a la venda a Wallapop i els ensenya un perfil de TikTok amb prop de 35.000 seguidors.
Ahir va arrencar una nova edició del Mobile World Congress, una cita per als principals fabricants de telefonia mòbil on es presenten les darreres novetats del sector. L'Eva Gómez ha passejat per la fira per ensenyar-nos totes les novetats i també parlar amb les empreses de Badalona, com Evanti, que hi té un stand. I avui també un plat a taula diferent. Bona tarda! Avui nova secció del Plat a Taula i coneixem un restaurant que tanca les seves portes el 29 de febrer i és un experiment. Un experiment per aplicar la metodologia Lean a la gastronomia i, per exemple, s'envia directament la comanda al cuiner. Un altre exemple, si volem més beguda, només hem de clicar a l'interruptor. Ja sabeu, si voleu conèixer més sobre aquesta metodologia, no et perdis avui al Badalona 360, metodologia Lean. I com dèiem, perquè ho heu vist al nostre sumari, vull començar parlant d'una aturada, una aturada parcial que han fet les treballadores del Servei d'Atenció Domiciliària de Badalona, convocades per Comissions Obreres, entre d'altres sindicats. Avui ens acompanya, de fet, la Carmen Gómez i l'Helena Rubio, que són delegades de Comissions Obreres. Què tal? Encantada. Com esteu? Per aquesta aturada que podria afectar, o que està afectant, perquè és una vaga parcial, de quan a quan? De 11 del matí a 7 de la tarda. A 7 de la tarda, per tant, queda una horeta, encara, encara continua aquesta mica aturada, que podria afectar, o almenys vosaltres teniu a prop de 1.500 usuaris, sí, de Badalona. Sí. Explico'm els motius d'aquesta vaga, que suposo que seran laborals. Sí, perquè s'està negociant ja fa un any i quasi mig el conveni col·lectiu, el 6è conveni col·lectiu, i bueno, la patronal està enrocada, no vol pactar res, o sigui, ni una pujada de sou. Ens han pujat l'any passat a compte de conveni un 0,5%, i aquest any anem pel mateix camí. Llavors, volen fer una doble taula salarial que va lligada a les licitacions dels ajuntaments. Aquest conveni afecta tota Catalunya. Llavors, cada ajuntament té la licitació un any diferent. A lo millor d'aquí a 2 anys no es fa una licitació. Llavors no tindríem una pujada fins que no surti aquesta licitació. Llavors, a cada lloc de Catalunya cobrarien cadascú un salari diferent. O sigui, no és just per la mateix puesto de treball, que en un lloc es cobri una cosa i en un altre una altra. Perquè entenc que el problema de base és perquè cobreu poc. Sí, no? Clar. Per això demaneu aquesta pujada salarial. Quasi cobrem el que és el salari mínim interprofessional. Sí, arribem. I més, això tenim el contracte a temps complet, però la majoria tenen contractes de temps parcial que no arriben ni a això. O sigui, són contractes de parcials i partits, de jornada partida, que estan tot el dia fora de casa per cobrar una misèria que no pots ni compaginar amb un altre treball, perquè a lo millor surts per treballar 2 hores pel matí o 3 i 2 per la tarda. Llavors, te queda tot el dia agafat per un salari que no arribes a final de mes. Expliqueu què és el servei d'atenció domiciliària, sí, per si algú no ho sap. Que ja, bueno, no, ja ho diu tot, no? És, sí, un servei que presteu a domicili. Sí, els usuaris són gent dependent, poden ser infància, bueno, gent gran, que depenen tenen alguna dependència, pues ja sigui psíquica, física, llavors necessiten ajuda per la nostra part, per atendre'ls a les activitats de la vida diària, ja sigui per oferir-los la higiene personal, anar a comprar, fer-los el dinar, acompanyament psicològic, sociabilització amb l'entorn, bueno, i facilita que aquesta gent pugui estar a casa seva i no tinguin que anar a una residència, o, i que puguin estar el millor més bé possible al seu domicili. Sí, perquè anem... la residència hi ha moltes llistes d'espera, per tant... Sí, a part que hi ha poques... Hi ha molta gent que vol quedar-se a casa, clar. I a part d'això, i que hi ha molt poques places. Això, per això dic, que hi ha molta llista d'espera. Interessa que aquesta gent se'n mantingui a casa seva i per al benestar de tothom, no? Això és un servei públic. Sí, sí. Que ofereix, en el vostre cas, Badalona Serveis Assistencials. Sí. Que ho té externalitzat a una empresa? Sí, Domus Vi. Domus Vi és la que té la concessió a Badalona,
ja fa 4 anys, del 2017. Diem que això és sobre un concurs que sí, va guanyar sobre... el cas Domus Vi. Sí, i han fet una pròrroga. I han fet una pròrroga. Entenc que és aquí teniu el problema, amb Domus Vi. Bueno, el problema està en totes les patronals, perquè això, el conveni, es negocia amb totes les patronals que presenten a les licitacions en tota Catalunya. Llavors hi ha diverses patronals que se seuen a la taula del conveni i bueno, cadascuna... A veure, ells no tenen pressa per tancar el conveni perquè ja li va bé com estem. Les que tenim les pèrdues són nosaltres, que no es pugen el salari i clar, ells no tenen pressa i llavors pues bueno, no accepten res, sí, ninguna millora. Heu fet una aturada de 4 hores, que acaba d'aquí res, mitjoreta. Sabeu com està afectant? Bueno, de moment l'empresa no ens ha volgut facilitar les dates perquè vam demanar fer un comitè de huelga perquè ens donessin informació. No ens han donat res, s'han negat. Llavors han posat serveis mínims un 50%, que en comptes de fer-ho unes quantes treballadores, li han posat a cadascuna un servei mínim, o sigui, que això ha impedit que la gent pogués anar a la manifestació que teníem aquest matí a les 12:30 a la plaça Urquinaona. Llavors molta gent no ha pogut anar. I això ha debilitat la vaga que fèiem i la visibilitat d'aquesta manifestació, que no han pogut anar pel motiu dels serveis mínims. I teniu previst més mobilitzacions? Sí. Segurament sí, segurament sí. Sí. Com per exemple? Bueno, ara el dijous, no? El jueves? Des de dijous hi ha una altra reunió de la taula del conveni. Sí. Llavors ja veurem, però bueno, el divendres, no, el dilluns, ahir va ser, sí. Van tenir van seure amb el TLC, els sindicats i les patronals, per a veure si es podia arribar a algun acord, però la patronal no va voler fer cap negociació abans de la vaga, per a veure si es podia negociar i paralitzar la vaga alguna millora. I la patronal va dir que ells no negocien res si no és a la taula, però és que a la taula tampoc negocien res. O sigui, la qüestió és paralitzar i que això vagi cap a llarg, perquè la licitació de Barcelona encara no ha sortit, falta un any em sembla, llavors estan fent passar temps. I bueno, com que ells no, ja li va bé, que cobrem poc. I quina responsabilitat creieu vosaltres que té en aquest cas Badalona Serveis Assistencials? Bueno, perquè no s'interessen per les condicions dels treballadors. O sigui, ells donen la licitació i aquí ja, bueno, ja s'obliden de que hi ha uns treballadors darrere del servei i que i si no tenim unes bones condicions, bueno, el servei, la gent, pues, no sé, potser va més cremada al treball o, no sé, unes condicions de treball faria que la gent, no sé, estigui més contenta, això se passa, no? Transmets la teva, el benestar a la persona que ja tens, o sigui, no sé. Sí. I bueno, i també ens fem mal treballar perquè tenim que mobilitzar gent que és totalment dependent. I això també repercute perquè hi ha moltes baixes que tampoc es reconeixen com baixes laborals. I una de les coses que es demana a la patronal és que les baixes per laborals siguin al 100%. I diuen que no, que si no estaríem tot el dia estaríem malalts i que no, això no pot ser. És un servei que deu tenir molta demanda, suposo, no? Tenen en compte que hi ha molta gent gran i cada cop hi ha més gent gran que viu sola. Sí, el que no s'obren moltes... Això va... Bueno, l'Ajuntament és el que obre el servei i van donant, segons van donant hores, segons com veuen ells, que han d'obrir per pressupostos, per no sé què. Llavors, portem 2 anys que no s'estan obrint serveis nous. I això afecta la plantilla perquè, bueno, no tenim la planilla coberta, no tenim tots els serveis que tindríem que tenir, fem bolsa negativa, que, bueno, això també és una altra història, tenim una bolsa que a final d'any... Si no tens serveis, vas devent aquestes hores a l'empresa, llavors has de recuperar, bueno, una història,
I tot això depèn dels serveis que doni l'Ajuntament. Vosaltres sou de Comissions Obreres, sí que és veritat que UGT no s'ha sumat. No, UGT considera que encara no... que la patronal no s'ha negat a res. Però, no, a veure, si no dones res, és que no, per mi ja és una negativa. O sigui, no, no sé què pretenen UGT que faci la patronal per sortir al carrer. No sabem a què esperen. No sé si la teva companya vol afegir alguna cosa. No, si estava pensando que en un año y medio no han dado nada a la patronal y considera que no se han negado a nada, yo no sé eso cómo se llama, pero para mí que es que lo han negado todo, simplemente que ellos tienen una película montada que no es la real, no es la real. Somos tres sindicatos los que estamos la mesa. En la mesa y... I dos dels tres són els que convoqueu o convocat aquesta jornada. Sí. Doncs Carmen i Elena, moltes gràcies. Vinga, a vosaltres. Vinc d'aquí a explicar-vos el vostre cas. Moltes gràcies. Com acaba, de fet, a les 7 de la tarda que acaba aquesta jornada de vaga parcial. I nosaltres, abans de la tertúlia, hem de parlar d'aquest Mobile World Congress, que és un dia, doncs, ja sabeu, que dels més importants de Barcelona, sobretot pel que fa a l'ocupació hotelera. I també se beneficia a Badalona. L'any passat ja van arribar al 90% d'ocupació i avui hem volgut saber quina ha estat aquesta ocupació, per exemple, a l'Hotel Tower de Badalona, que sobretot, almenys l'any passat, van rebre molts clients orientals. Hem enviat allà a l'Eva Gómez. Bona tarda, Eva. Després de la fira ICE, la fira més important del món de la indústria de l'audiovisual, els hotels es tornen a omplir amb el Mobile World Congress. Avui, segon dia de congrés, hem vingut fins a l'Hotel Badalona Tower per parlar de l'ocupació aquests dies. Per fer-ho, parlarem amb la Milena Castillo, cap de recepció. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns com va l'ocupació aquests dies amb el Mobile. Bueno, pues ahora estamos teniendo el hotel bastante lleno, estamos casi al 90% de ocupación. Estamos teniendo varios grupos turísticos, sobre todo de origen asiático, norteamericanos, bueno, estamos teniendo de alrededor del mundo. Y es, la verdad es que estamos muy contentos con los resultados, porque no solo nos reservan habitaciones, sino que hay salones y además servicios de comida, así que muy bien. I esperem que sigui així. El perfil és repetidor, és a dir, són els mateixos que venien l'any passat o són noves persones que coneixen Badalona? Pues este año tenemos un grupito bastante grande que es nuevo, siempre vamos variando bastante, depende del año. Por ejemplo, comparándolo con el año anterior, sí que es verdad que el Mobile no cayó en las mismas fechas, así que se movió un poquito más adelante el año pasado, pero sí que notamos el mismo tipo de cliente, si bien sí que es verdad que ha cortado un poquito más la estancia. Entonces, de cara al final del Mobile, pues no tenemos la misma ocupación. ¿Y heu hagut de contractar més persones per la fira? En nuestro caso, sí, sin ninguna duda. Nosotros nos movemos un poco por la ocupación que hay y, bueno, vamos trabajando con ello, no solo en el departamento de recepción, sino que en todos los departamentos. Falta menys d'un mes per Setmana Santa. Com es presenta també la temporada? La verdad es que estamos también a la par del año pasado, estamos muy contentos con los resultados, tenemos una comparación del año pasado muy positiva, estamos incrementando el 10% respecto al 2023 y bueno, sí que esperamos también muchas reservas de última hora. També parlem de, ara estem en temporada sequera, heu experimentat o us veieu afectats per aquestes restriccions o també per l'experiència com a tal de viure, d'estar aquí a l'hotel? Pues nosotros estamos muy regidos a lo que es el plan de sequía de Cataluña, entonces sí que es verdad que cumplimos con la normativa y demás. Si bien no somos un hotel que ofrezca, por ejemplo, una piscina, que esto sí que nos puede afectar un poco tanto a nivel de la sequía, ¿no? Pero bueno, estamos intentando trabajar y sí que es verdad que estamos adaptándonos a lo que nos van recomendando y esperamos que cambie de cara al verano, que es cuando más nos podemos ver afectados. Doncs moltes gràcies. Muchas gracias. Doncs ara parlarem amb el Juan Romero i ens parlarà una mica de l'oferta cultural que hi haurà aquí a l'hotel. Bona tarda. Hola, buenas tardes. Parlarem dels monòlegs que hi haurà aquí a l'hotel. Explica'ns una mica quan seran i de què tracta. Pues arrancamos este 8 de marzo con unos monólogos en los salones de nuestro hotel. Serán cada 15 días, vendrán artistas de bastante nombre en la comedia nacional. Y bueno, será un espectáculo de durar una hora y media. Tenéis la opción de
comprar la entrada solamente para el espectáculo o bien con cena y espectáculo. El espectáculo arrancará a las 10:30 y aproximadamente hora y media más o menos. Y bueno, es una oferta lúdica nueva, una actividad nueva que hacemos en el hotel y para Badalona sobre todo, para clientes de hotel y para ciudadanos de mismo Badalona. Una activitat per Badalona que entenc que no serà l'última. Teniu pensat fer més activitats a l'hotel? Sí, de hecho queremos hacer ahora de cara a primavera abrir las terrazas de nuestra planta de última planta, la última 14. Y bueno, en principio está previsto hacer diversas actividades. De hecho ya hicimos una ahora en febrero con el carnaval, que fue un éxito, la verdad. Y bueno, se prevén bastantes actividades que muy, muy interesantes. O sea que os animo a que vengáis porque va a haber algo interesante. Doncs esperem que així sigui. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies. Doncs, Carles, ja veus que l'hotel Badalona Tower valora positivament les dades de xifres d'ocupació del Mobile World Congress i esperen tenir una bona temporada cara a la primavera. Gràcies, Eva. De fet, després l'Eva tornarà a aquest Mobile World Congress perquè hi va anar a fer un reportatge. I, de fet, aquest és un dels primers temes que volia tractar avui a la tertúlia. M'acompanya el David Mejía, regidor de Via Pública, el Fernando Carrera, president del grup municipal socialista, i la periodista Carola Barriga. Hola. Què tal? Com esteu? Bona tarda. Molt bé. Bé. Deia que no sé si va donar teu tot el suc possible del Mobile World Congress. Els hotels, segur. Bueno, ho estem veient, no?, que els hotels s'aprofiten també d'un aconteixement com el Mobile. Crec que és important que la nostra ciutat rebi també el turisme que ve amb fires com aquestes, i en qualsevol cas és cert que hem de treure-hi el major suc possible per tal d'aprofitar i també tenir aquesta marca Badalona que necessitem per promocionar la nostra ciutat. Bueno, veiem, jo tractant de ser... Tu ets molt fan dels mòbils, perquè és que estàs amb el mòbil connectat 24 hores. I amb l'iPad, vull dir, és una bogeria. Sí, per tant, tu... I ho manego bé. Sí. No vas per això com a client, no? El que no, aquest any no. Però el que no maneguem també a Badalona, precisament, és la connexió que tenim amb Barcelona per part dels nostres hotels. Vull dir, ho estàvem comentant ara una miqueta fora càmeres i jo crec que és molt evident. Tenim un problema de connexió. Quan tu vols anar a l'hotel del Port, tens un problema de connexió evident. Evidentment, per clients que venen fent servir el cotxe perquè han de venir per alguna cosa, ok, però després tenim mancances de transport públic de connexió amb Barcelona, i aquest és un tema que hem d'abordar si veritablement volem treure no el suc al mobile, sinó a tot allò que succeeix a Barcelona i podria traslladar-se a Badalona. I l'impacte és evidentment menor en el moment en què no estem ben connectats amb la gran ciutat. Però jo crec que en aquest sentit, Fernando, també és cert que hauríem de parlar amb l'àrea metropolitana de Barcelona i veure quins mecanismes o quins projectes podem tenir per millorar precisament aquesta connexió amb Barcelona. I dius perquè la presideix Jaume Collboni. Bueno, la presideix Jaume Collboni. Sí, Jaume Collboni, precisament... I és que tothom ho sap, jo vaig treballar amb ell i quan vaig venir cap aquí una de les coses que em va dir és quina llàstima que Badalona durant tants anys s'ha aprofitat tan poc de la propania amb Barcelona. Això és un fet. Llavors, el lideratge polític l'hem de fer des d'aquí i a partir d'aquí les eines que hi ha a nivell metropolità, a nivell de Diputació o a nivell fins i tot Generalitat, si volguéssim estirar coses, es poden estirar. Però el lideratge polític s'ha de fer des d'aquí. Bueno, si voleu que lideri Badalona, també Collboni endavant, jo contentíssim. No, ja tenim un bon lideratge a Badalona. El que no tenim és una bona comunicació. Com que li demanes al Jaume, deixa't de retrovisors. No, retrovisors no, però és la realitat, no? No sé, jo no he governat, m'encantaria, tinc moltes ganes. El teu partit, sí. Carola. Home, els dos hotels no estan ben comunicats per anar cap a Barcelona, és un fet. Que és l'hotel Miramar. Sí, jo crec que el que surt guany... No està ple, però jo crec que és el que està millor connectat, perquè tens el tren i és molt agradable, perquè jo crec que el problema de la zona de l'hotel del Port és que tampoc és agradable anar a buscar... Bé, ara serà molt millor quan hi hagi el passeig cap a Sant Adrià per arribar fins a l'estació, però de moment jo crec que no estan ben comunicats amb el transport públic, perquè l'hotel del Port fins al metro, que al final la gent que es mou per Barcelona es mou amb el metro, queda lluny, i l'hotel que hi ha aquí dalt, la President Companys, encara està més lluny del que seria el metro, que és l'accés més ràpid. Però sí que és veritat que l'hotel d'aquí dalt té una molt millor comunicació amb la sortida de Badalona, és a dir, amb el tema que té l'autopista i la ronda molt més accessible. Però jo crec que perquè fos un pol d'atracció per congressos que es fan a Barcelona, i Barcelona és un lloc on es fan congressos, potser el que s'hauria de treballar és més
més partners, no?, amb aquests congressos. És a dir, tu si vas a un congrés mèdic a Bilbao, no?, els congressistes tenen hotels que generen relacions perquè tu vagis en aquells hotels. Les marques comercials t'ofereixen determinats hotels. Jo crec que potser també és un treball, diguem, del que vindria a ser el... la regidoria que s'ocupa de turisme en aquest cas, o no, i els agents que treballen aquestes coses. Jo crec coses. Que en aquest sentit poder no és tant la problemàtica, en el sentit de que ho estem veient, és a dir, l'ocupació d'aquests hotels està al 90%, és a dir, que està pràcticament plens. Per tant, vull dir, jo crec que aquí hem de buscar altres qüestions més enllà de les ocupacions que ja veiem que estan molt, molt altes. Però estem parlant del mobile, que el mobile és el que genera més arribades a Barcelona de persones. És a dir, el mobile és un congrés que és molt gran, però Barcelona té congressos cada setmana, o sigui, cada 15 dies hi ha alguna cosa que es mou a Barcelona, no? Però precisament el volum de la gent en aquests congressos no és tan elevat per això, com en aquest congrés. Però algun atractiu li hem de vendre de Badalona, si volem que això valgui la pena. Mira, ara tindrem la Copa Amèrica, vull dir, haurem de veure quin és el paper que juga el port en aquesta Copa Amèrica, quin és el paper que es fa des de l'Ajuntament i des del pool d'empreses que es pugui trobar per tal de traure visitants de fora, i veurem si Badalona realment aconsegueix, que espero que sí, tenir atractiu suficient per tal de que no només vinguin alguns equips al port, que és molt probable, sinó que a més tinguem gent que vingui a activitats prèvies que s'hauran d'organitzar, no? Per tant, bueno, ara és una forma també de mesurar-nos en aquesta copa. Dit això, sou fans del telèfon mòbil? És a dir, esteu molt enganxats? El Fernando cal que contesti. Bueno, sí, no? Déu-n'hi-do. Ho dius perquè et contesto ja no també sé... ràpid quan m'escrius o...? Sí, bueno, perquè el té sempre sobre la taula. És molt útil, és molt útil, evidentment. Jo el faig servir fins i tot per notes, és a dir, jo no faig servir ni el boli per escriure les tertúlies, m'apunto aquí que li he de contestar al David i llavors després contesto, no? A mi m'és molt útil, sí. I a part que el fa servir tant a nivell professional com a nivell personal, sí, amb el qual, vull dir, al final... No, sí. Passes... També ho sap això per si quedem per fer una birra o alguna cosa, no? Ah, quedeu per fer una birra? Bueno, no hi ha problema, eh? Amb qui calgui, amb qui calgui. Està bé, un dia enviem les càmeres. Ah, bueno, com vulgueu. Sí? Serà tot molt natural, que segur. Fernando i jo som bastant naturals en la nostra. Sí. Bé, deixem el mobile. Justament avui, Fernando, parlàvem d'una denúncia que heu fet des del Partit dels Socialistes pel que fa a la situació de les biblioteques, i en concret a la Biblioteca de Sant Roc, oi? Que comentau que falta personal. De fet, aquesta casa ha pogut confirmar amb fonts, amb diverses fonts de biblioteques, i ens ha confirmat que efectivament avui dimarts la Biblioteca de Sant Roc no ha obert per falta de personal. Bueno, doncs conseqüència, nosaltres el que vam fer va ser avisar abans de que passés. Vull dir, evidentment, clar, quan un llegeix la resposta del govern, sembla que pràcticament l'haguem tancat nosaltres, no? Perquè com que tot és culpa del PSC, doncs home, no ben bé. No? Nosaltres vam avisar d'una situació que ens avisaven directament les treballadores de la Biblioteca de Sant Roc, i a partir d'aquí, el que jo esperava d'entrada, en el moment en què fas una denúncia, de dir, escoltin, aixeques la mà i dius, escoltin, que això no funciona, el que no esperem en absolut és que se'ns digui per què no funciona. El que volem és una solució. És a dir, jo per això m'emprenyo quan es parla tant de retrovisors. A mi la resposta em sembla lamentable, perquè tot és culpa del PSC. És a dir, avui, per exemple, no? Si hem tingut robatoris de gent que ha entrat a cases al centre, la culpa deu ser del PSC. Si resulta que es trenquen 7 cotxes al barri del Manresà, la culpa és del Partit Socialista, perquè, clar, la llei de... Tot és culpa d'altra gent. Llavors, aquí trobo falta una miqueta la voluntat política, que és l'element central, és a dir, hi ha un problema. Crec que és lícit que l'oposició aixequi la mà quan digui, escolta, hi ha un problema, el que volem és una resposta. No volem una explicació de tot l'històric que hi ha hagut a Badalona, no ens interessa. El que ens interessa és la solució. I aquí, el que no entenem és la resposta que s'ha donat. A mi em sembla totalment barroera. És a dir, perquè tenim un alcalde, i em sap greu, i acabo, que quan hi ha un problema, mentre està l'oposició, la culpa sempre és del govern. Si els carrers estaven bruts, la culpa era del govern. Si hi havia inseguretat, la culpa és del govern. Ara, si hi ha inseguretat, la culpa és del Partit Socialista a Madrid. Si hi ha brutícia, la culpa és de l'empresa que no neteja bé. Si hi ha... Tots els problemes són pilotes fora. I a mi, doncs, em molesta especialment que la resposta sigui aquesta. Home, a vegades els retrovisors són importants per saber quin és l'historial que hi ha, no? I per saber el que ha passat i el que passa i per què estem en aquesta situació. És a dir, si en l'any 2009 es va emportar una plaça de conserge de la biblioteca a un altre lloc, per tant, queda vacant en aquesta biblioteca, doncs, efectivament, hi ha un problema de personal i hi ha una situació que no és la desitjable, tot i que ha millorat amb aquest govern, perquè precisament al setembre
a través d'una comissió de serveis, es va cobrir aquesta plaça de conserge a la Biblioteca de Sant Roc. Què és la situació desitjable? Doncs segurament no ho és. És que les treballadores però, no parlen d'això, David. Les treballadores però, no clar, parlen d'una plaça de conserge. És important mirar el retrovisor. No, de debò. Clar, aquí sí, és molt fàcil. Quan les treballadores, pedra, David, quan les treballadores, quan les treballadores agafen i et diuen escolta, som tres treballadores. Teníem una treballadora més, va marxar i no ens n'han posat una altra. Amb aquesta capacitat... Deixa'm un segon, David, si és que m'és igual. La resposta és molt senzilla. Falta una persona, posem-la. No t'ha de ser igual, precisament perquè... Perfecte, però el que no pot ser és criticar una cosa que precisament amb un altre govern en el que formava un part vau treure, treure aquesta plaça i la vau emportar en un altre lloc. Avui, i el que es faci malament abans també ho puc criticar. Què vols que et digui? Que em sembla bé que s'amortitzi una plaça? No t'ho diré. Perquè no estic d'acord. Jo quan aixeco la mà el que dic és, senyors, falta una plaça per cobrir. Cobreixin-la. I nosaltres estem dient que segurament no, David, la situació no és desitjable i que per tant hem de buscar una solució. La resposta, no, que esperaven les treballadores, la resposta que esperaven les treballadores és, escolten, com solventarem aquesta situació? La resposta que dona el govern és la culpa és del PSC. I a mi em sembla molt bé. Escolta, no, carreguin-se la culpa. Però insisteixo, la culpa no és que sigui del PSC, la culpa és... Precisament, que se'n va emportar una David, plaça en el 2019. Reviseu les notes de premsa. En el 2019 es va emportar una plaça de conserge que hi havia a la Biblioteca de Sant Roc i se'n va reviseu a fora. Reviseu les notes de premsa. Per tant, l'única resposta que s'ha donat és que la culpa és del PSC. Puntual. És ridícul. El que ha passat avui és un fet puntual. Qui ha dit que no sigui puntual? No, però qui ho ha dit? Bueno, no ho sé, perquè ahir precisament vosaltres fèieu una nota de premsa respecte de la situació que està vivint la Biblioteca de Sant Roc. Però és que no sé. Quina curiositat que el dia següent... Ah, o sigui, m'estàs dient que jo tinc la capacitat de tancar una biblioteca. No, no, jo no t'estic dient res, jo simplement dic que és curiós, si més no és curiós. Bueno, però escolta, en qualsevol cas, insisteixo, és un fet puntual. És un fet puntual, no estic acusant res. És que estàs dient. No estic acusant res. És molt greu, eh? Home, la inferència, 2 + 2 = 4, eh? Algú li dona això ho estàs dient tu, jo no ho he dit. Escolta'm, David, si és molt fàcil. Jo el que t'estic dient és que això ha estat un fet puntual. I què? D'acord? I què? I t'he estat dient el que va passar el 2019 que se'n va emportar una plaça de conserge, se'n va anar a fora de la Biblioteca de Sant Roc. Si hi ha una persona que s'agafa la baixa 3 mesos, la biblioteca tanca 3 mesos. No em convideu a la vostra birra. Carola. Sobre què vols que parli? No sé, vol fer alguna cosa o no? No, jo el que sí que diria són dues coses. Badalona, una ciutat amb el nombre d'habitants que té, té un dèficit bastant gran de biblioteques, i no vull obrir la caixa als trons amb el que ha passat durant tant de temps a Can Casa Coberta. Es va fer un pla de biblioteques que no s'ha cobert. No s'ha cobert, això una. Canyar-ho de fa 10 anys. I el dubte que jo tinc és, el David ha comentat que el 2009 hi ha una plaça que es canvia de lloc. Sí? Llavors jo entenc que quan el govern del Partit Popular entra a l'Ajuntament i entra a governar, entenc que el responsable de biblioteques sigui no sé si és cultura, si, no sé, o comunicació, el responsable hauria d'auditar com té, entenc, els seus equipaments. Si detectem que des del 2009 falta una plaça, potser no caldria esperar que les treballadores s'aturessin, dic jo, eh? Però la comissió de serveis al setembre per cobrir aquesta plaça a través d'aquesta comissió de serveis. I això quina durada té? Perquè estem a més de... Això és molt llarg? No, encara segueix vigent, però el que passa és que, òbviament, la comissió de serveis té una temporalitat concreta. I quan acabi, doncs s'haurà de buscar una solució. Però el que nosaltres ens trobem en una situació, mirem la diagnosi i, per tant, intentem buscar solucions. I la solució que vam trobar ràpida va ser immediata, va ser precisament aquesta comissió de serveis. A partir d'aquí, que s'ha de buscar, una solució a més llarg plaç, òbviament, que s'està treballant amb una solució a més llarg plaç, efectivament, és així. Greument, però... Fernando, no, que merenda tema. Sí, molt ràpid, o sigui, és que a vegades sents parlar al govern d'aquesta ciutat i sembla que hagin entrat a governar ahir, és a dir, els mesos van passant i les coses s'han d'anar resolvent. I quan porten vora 9 mesos, aquest és un fet. A partir d'aquí, la demanda és molt senzilla. És a dir, jo és que el que estic una mica fart és que quan faig una demanda, sempre és no, perquè això és culpa d'un contracte de l'any 2011, de l'any 2018, de l'any 2017. Fernando, no et vull discutir, però en general la classe política tendiu a buscar sempre, sembleu Gabinete Caligari cantant la culpa fue del xa-xa-xa, perquè perfecte. Ho feu tots, ho feu a l'Ajuntament, a la Generalitat, Carola, a la Diputació, al Govern Central. Home, mi, només cal anar... No, Carola, o sigui, a mi se me vol bé l'argument, tots els polítics són iguals, que sembla meravellós. No,
jo no he dit, jo no he dit que gestioneu igual. Jo no he dit que tots els polítics gestioneu igual. Però que, en general, quan s'arriba a una roda de premsa i es pregunta per responsabilitats, hi ha una tendència... Hi ha una tendència, però a mi no m'haurà sentit... Clar, però jo no hi era. Bueno, no, no hi era, doncs, si qui no vulgui pols, que no hi vagi a l'era. A mi no m'haurà sentit de fugir responsabilitats. És a dir, a mi m'ha fet preguntes directes de i et sembla bé que s'hagin caducat no sé quantes licitacions? No, em sembla fatal, què vols que et digui? És a dir, assumeixo, sí, es va fer malament aquí, perfecte. Però clar, quan tu demanes, escoltin, senyors, arreglin un semàfor, que no va. No, és que se us va caducar. Vale, doncs em sembla molt bé, se'ns va caducar, fatal, molt malament. Però ho pot arreglar, sisplau, que vostè governa i la meva feina és dir-li allò que no funciona? Per tant, quan sistemàticament cada cop que dius que alguna cosa funciona, per petita que sigui la cosa, la resposta és la culpa és teva, a mi que em diguin, la culpa és teva, però farem això, jo diré... Perfecte. Bé. La culpa és meva, però farem això. Ara mateix és la culpa és teva i no fotrem res. Anem a canviar de tema. Avui hem conegut també que el jutjat d'instrucció número 4 de Badalona ha ordenat l'arxivament de la causa contra l'alcalde Xavier García Albiol per un presumpte delicte de lesions. De fet, ha fet una piulada el mateix García Albiol que diu poco antes de las elecciones municipales que ganamos con mayoría absoluta. En Badalona el PSC organizó, diu, un montaje con el apoyo entusiasta del resto de partidos de entonces gobierno municipal para denunciarme y así intentar perjudicar nuestras expectativas electorales. Han pasado las elecciones y la denuncia ha quedado en nada, cerrado el tema por prescripción. Ya no les interesa. Sucia manera de hacer política. Personalmente, esos meses fueron muy duros para mí. Ahora lo puedo decir, incluso he recibido ayuda psicológica por este acoso de por tierra, mar y aire. El tipo pone y quita razones, pero no todo vale para intentar hundir a tu rival político. Perdono, pero no olvido. Fa referència a aquest cas quan una assessora del PSC va denunciar el Albiol en campanya o en precampanya electoral, acusant-lo d'agafar-la del braç i apartar-la de manera violenta durant un acte on hi havia doncs, centenars de persones de públic. Doncs sembla que finalment s'ha arxivat la causa. Fernando, tu vols dir una cosa sobre això? Tenint en compte les acusacions que fa l'alcalde. Oh, i tant que vull dir. Sobretot perquè la forma en la que parla és un atac barroer i fals. I ho explico. La primera cosa que s'ha de tenir en compte, el PSC mai va fer pública aquesta informació. Es tracta d'una denúncia d'una persona a una altra persona. Qui va fer pública aquesta denúncia va ser el senyor alcalde quan era candidat. I la utilització és evident. Va sortir dient, hay un montaje, home, és curiós que hi hagi un muntatge i nosaltres no ho fem servir. No es trobarà ni un sol tuit, ni un sol comentari de cap dirigent socialista, ni de cap socialista parlant d'aquest tema. Perquè, i nosaltres ens vam assabentar 3 mesos abans de que el senyor Albiol ho tragués, mai es va fer servir. Per què? Perquè creiem que això és creuar una línia que no s'ha de creuar. A partir d'aquí, de la mateixa manera que nosaltres no creuem aquesta línia i que deixem que la justícia faci la seva feina, no ens hi fiquem en absolut, qui la creu és ell quan publica, quan assenyala la persona denunciant. I això és intolerable. Però més encara, quan a dia d'avui, sabent que cap de nosaltres ha fet cap tipus d'utilització política, ni una sola declaració a mitjans, res, i se'ns va trucar, evidentment, res, està parlant de muntatge i d'una utilització política. Això és fals, és mentida, i el senyor alcalde hauria de retractar-se d'aquestes paraules. Perquè el que tingui ell als jutjats és cosa seva, és problema seu. Aquest, altres judicis, el que sigui, a mi no m'interessa, no m'importa. Ara, no es pot dir que el Partit Socialista ha de fer utilització d'aquest fet perquè és mentida. I crec que ha sigut prou clar. Bueno, això de que no li importa depèn de què sigui, doncs sí que van traient pit o van publicant coses al respecte de segons quines situacions pugui tenir aquest cas a l'adversari polític, no? Però en qualsevol cas... Penso que no tot s'hi val, no tot s'hi val en política. Estic intentant explicar la exposició. No tot s'hi val en política i és veritat que en èpoques de campanya electoral, sobretot, doncs es produeixen una sèrie de fets i es produeixen una sèrie de publicacions i una sèrie d'insinuacions que intenten fer mal a l'adversari polític per tal de menospreciar-lo o per tal de que tinguin menys bons resultats dels que podrien tenir. En qualsevol cas, el que vam poder veure en aquest cas és que els resultats parlen per si sols, però el que sí que crec que hauríem de fer una reflexió tots plegats, tots els partits polítics, no? I aquí també ho enllaço amb el que estava dient abans, que crec que no tot s'hi val i que hem de ser respectuosos i hem de ser responsables, sobretot, amb el paper que ha de jugar un polític i, en aquest cas, els partits polítics. Però a tu et sembla responsable les declaracions que acaba de fer? A mi el que no em sembla responsable les declaracions que és el que va passar i l'utilització que es va utilitzar per part del Partit Socialista. Demostra'm l'utilització. Ets capaç? Demostra-me-la.
Ja t'ho miraré. No, no, demostra'm la utilització. No ho miraràs perquè no ho trobaràs. No, i és mentida. I tant, rectificareu si no trobeu ni un sol comentari d'un dirigent socialista parlant d'aquest tema? Insisteixo, no, escolta, això és tenir molt poca vergonya. Insisteixo, no tot s'hi val en política, David, i per tant no crec que s'ha utilitzat en campanya electoral una sèrie de qüestions que han estat falses, que la justícia ho així ho ha demostrat. Sento dir-te, tant... estàs mentint. Sento dir-te, estàs mentint. És més, estàs parlant sense tenir ni idea perquè ni tan sols saps quin és el cas d'utilització. Ja ho trobaré. És a dir, no en tinc ni idea, però ja ho trobaré. David, no tot s'hi val, tampoc per tu. No intentis girar la truita. No giro res. Aquí la justícia... ho ha deixat clar. De la justícia? Ho ha deixat clar. Qui ha dit de la justícia? I aquí van haver-hi uns fets que es van utilitzar políticament per part d'un partit polític per desprestigiar l'alcalde. Mentida. I ara la justícia ha parlat. Hi ha una denúncia d'un particular a un altre particular. Aquí... David, hi ha una denúncia entre dues persones. No girem la truita. No hi ha una sola declaració del Partit Socialista. No girem la truita. Deixeu de mentir. No girem la truita. Deixeu de mentir. Carola, tu vols dir una cosa sobre això? Que jo crec que seria interessant que quan es fes política, es pensés una mica amb la gent que us mira i la gent que us vota i la gent que us escolta, perquè diu el Viola en el seu tuit una campanya que manipuló, que tal, que no sé què, però la gent que ha votat l'Albiol, què passa? Que és tonta i se sent manipulada per aquesta presumpta campanya que va orquestrar el PSC. Pues, que malament ho va fer el PSC si va orquestrar una campanya i li ha donat la majoria absoluta al Partit Popular. És a dir, o sigui, a mi m'agradaria saltar una mica alguna pantalla i que tractéssim a la gent que a la gent que va votar com a persones amb una certa capacitat racional. I això... torno al meu argument anterior, ho fan molts partits, hi ha hagut tot el tema, s'han arxivat, ha sortit tot el tema de Colau aquests dies, també hi ha hagut resolucions judicials, i si anem a àmbit català també trobarem coses, i a àmbit estatal també trobarem coses, i potser ja toca pensant, o sigui, si hi ha una sèrie de badalonins que van votar el Viol i li van donar la majoria és perquè creien que aquell era el projecte que la ciutat necessitava. I si a les properes eleccions a qui voten és a Fernando Carreras perquè creuran que aquell projecte és el que interessa. Però la política a cop de tuit, a cop de que si la foto, que si la no foto, que no sé, a mi m'agradaria... O sigui, estem aquí fent una tertúlia i hem parlat d'una fotografia i hem parlat d'una biblioteca que no funciona. I a mi em fa tristor perquè tenim una ciutat de més de 200.000 habitants que té moltes coses i que aquí els dos senyors representeu a dos partits polítics que heu acordat uns pressupostos i com l'última vegada que vaig venir li deia a la regidora de l'Amo, bé, hi haurà un moment que els hi posaran les notes, no?, d'aquest primer any de pressupostos i de com ha evolucionat. Doncs clar, hem de posar bones notes, mira, hem de veure que funciona. Carola, a mi el que m'agradaria, ara mateix, m'agradaria poder, si m'hagués d'empadronar, poder empadronar-me ja i no el 27 de maig, quan es va dir que el padró s'havia arreglat. És a dir, això és el que m'agradaria. A mi m'agradaria quan pactem pressupostos poguéssim fer un seguiment per anar veient quines coses surten endavant. Ara, quan tens davant, i jo crec que aquí s'ha de ser sincer i s'ha de dir la veritat, algú que diu una mentida, perquè no hi ha hagut cap campanya del Partit Socialista, i insisteixo, tirin vostès de maroteca, vagin als mitjans locals i vegin si hi ha alguna notícia d'algú fent una declaració sobre això. I em diran, Fernando, tu vas parlar del cas de les antenes. Sí, d'això sí, jo vaig parlar. Jo no vaig parlar en cap moment, ni jo ni cap company, del tema del que s'està parlant avui. Qui fa servir, qui fa política amb aquesta baixesa moral, ara mateix és l'alcalde. I de la mateixa manera que li he de dir, vull aprovar els pressupostos perquè vull coses bones per la ciutat, si he de dir que s'ha de ser sincer i s'ha de dir la veritat, i no hi ha cap campanya, i l'he de contradir, ho he de fer. Però per un tema també d'honorabilitat del partit. Vull dir, és que no es pot permetre un atac de qualsevol manera. Llavors, no tot s'hi val, el que no s'hi val és mentir. Abans d'acabar, no sé que el David vulgui dir alguna cosa... Jo crec que el que no es pot fer és utilitzar uns fets falsos per intentar desprestigiar a un personatge polític. I dale. Bé, abans d'acabar, perquè queda poc temps, però avui sí que vull fer referència a una notícia que malauradament acostuma a passar, sobretot quan ens cooperem en Santa Coloma de Gramenet, però avui justament apareix pràcticament una pàgina sencera a La Vanguardia, l'apartat de Viure, diu Santa Coloma construirà més de 500 habitatges protegits. Diu, el pla local amplia el parc de lloguer i de pisos dotacionals. Diu, l'últim ple, diu aquesta notícia de La Vanguardia, de l'Ajuntament de Santa Coloma, va aprovar el conveni de col·laboració amb l'Institut Metropolità de Promoció del Sòl, IMSOL,
l'empresa promotora de l'àrea metropolitana, per promoure la construcció en aquesta ciutat, a Santa Coloma, de 420 pisos protegits, que se suma als prop de 111 que ja tenia previstos Santa Coloma. Per tant, suma uns més de 500 pisos que forma part d'aquest pla local d'habitatge que té Santa Coloma i que sembla ser que podrà complir si finalment aquesta operació de l'àrea metropolitana tira endavant. De fet, avui s'ha anunciat que l'àrea metropolitana habilita diversos terrenys i edificis justament per crear habitatge assequible, entre els quals està Santa Coloma, dins d'aquesta operació, Sant Vicenç dels Horts, Barberà del Vallès i Montgat. David, algun dia veurem un titular en què aparegui Badalona, bueno, justament jo estic... en unes setmanes en què tant es parla d'habitatge, de la necessitat d'habitatge, i sempre Santa Coloma sempre sembla que se'ns avança? Jo estic absolutament segur que en aquesta legislatura tindrem novetats molt positives quan parlem d'habitatge social a la nostra ciutat. De promocions que es construiran, vols dir? Efectivament. Però és un desig? Bueno, és una cosa que ja s'ha plantejat, és una cosa que ja ha parlat precisament aquest govern, ja ha parlat a l'alcalde, i que és una prioritat també per aquest govern el fet de construir i de tenir nous habitatges socials. Guardem el tall, eh? Guardem el tall. Això jo ara m'apunto a l'agenda per d'aquí un any repreguntar-ho. No, perquè tant de bo... Ah, però jo d'aquí un any preguntaré com està el tema. Perquè tant de bo sigui cert, a mi és un tema que em preocupa. Mira, l'altre dia vaig estar a Tarragona, precisament, amb l'alcalde de Tarragona, que està treballant també en la mateixa direcció. És a dir, aquest és el camí. Molt bé, bueno, molt bé, Núria Parlon. Jo crec que és un camí que no té colors, no? Entenc, el construir habitatges socials, entenc que no té colors. Estic dient que és meravellós. Dic que tant de bo. Continuar... Jo el que vull és veure el Partit Popular construint habitatge social. Això serà una victòria per tots. Sembla meravellós. No es construeix habitatge social en aquesta ciutat, potser des que la Carola treballava aquí. No, ja no. Ja no n'hi havia. No, perdó, perquè ara estic pensant... Què va construir habitatge social? No, perquè ara estic pensant a la zona de Montigalà, que va cap a la riera de Martí Pujol. En aquella zona crec que aquests habitatges són habitatge social i aquests són més nous. Però vaja, poquíssim. Però aquests... Bé, Carola Barriga, David Mejía i Fernando Carrera, moltes gràcies. A vosaltres. Si et diuen d'anar a una birra, no hi vagis. No, jo no. Carola, perquè veus que serà... A veure si sortiré mal parada. Sí, serà una conversa molt pujada de tot. Són les 7:01, moment de fer una pausa i tornem de seguida. Tres minuts passen de les 7 de la tarda. Ja sabeu que ens agrada promoure l'adopció d'animals de companyia. Avui ens acompanya aquest gos, aquesta gossa, no? La gossa, 8 anys. Té la Prilla, gràcies a HelpWow, que es porta aquests animals que, malauradament, porta molt de temps abandonats i que esperem que trobin una casa. Fins ara no ens ha anat malament, Òscar. No, la veritat que no, en 3 de 4. 3 de 4. 3 de 4, molt bé. Explica'm l'història de la Prilla, suposo que ens explicarà el teu acompanyant, que és l'Oriol. Sí, aquesta és la Prilla. La Prilla és una de les que nosaltres anomenem els invisibles. És una goseta sènior, té 8 anys, i clar, tot i ser molt bona, té la mala sort de ser una de les races PPP, llavors això també no és un impediment a l'hora... Que és potencialment perillós. Sí, així li diuen, sí. Llavors, clar, nosaltres els anomenem invisibles perquè són gossos que no s'interessa massa gent per ells. Llavors, clar, una mica la tasca que fem també és intentar que aquests gossos que són una mica els invisibles, intentar promoure'ls més i veure que, ja veus, és que és una gossa supertranquil·la. I no, és a dir, són invisibles perquè molta gent encara es queda amb aquesta etiqueta de... Hi ha un estigma bastant... Sí, hi ha un estigma bastant important. També gossos negres, no sé per quin motiu tampoc li criden l'atenció a la gent, que en general van adoptant els altres gossos i aquests es queden sempre enrere. Llavors el que intentem una mica és això, que també es vegin el bons que són i el tranquil·lets que són. Prilla. Quina és la història de la Prilla? És a dir, quan fa que està... La Prilla està amb nosaltres des de l'agost de l'any passat. No és dels que porta més temps, però sí que és veritat que ja són mesos, vulguis no, que estan allà. És un dia que estan sols, sense una família, que al final és el que necessiten. I sabeu com la vau trobar, d'on la vau treure? Bueno, la vam recollir sense xip, llavors això no ens dona gaire informació. El que sí que sembla que és una gossa molt sociable, amb gossos i persones. Ja es veu ja. Sí, supertranquil·la, molt bona. Sí que és veritat que va arribar amb bastanta por, però vulguis no és normal, perquè és un entorn nou per ells, escolten els gossos, gent que no coneixen encara, i li va costar una miqueta el tema de sensibilitzar-se de l'entorn nou.
i ara ja la veus. I a mi al principi no se'n fiava gaire de mi i ara bueno, sempre m'està intentant donar empatons. És que sí. Mira, sempre t'has escoltat. Sí, sí, sí. De fet, és obligatori, Òscar, portar xip. Sí, ja fa molts anys, ja fa molts i des anys. De la llei catalana de l'any 88, que ja obligava, ara sanciona i sancionarà més, però és obligatori. I tot, no és obligatori, és que és de sentit comú, no pots tenir un animal sense identificar, que no sàpigues que esteu per si malauradament s'escapa. Justament avui la Pri és considerada mida grandeta, no? Mitjana. Mitjana petita, diria mitjana jo. Mitjana petita sí. Per petita. Nosaltres. A veure, que jo tenia un xihuahua a casa, jo era un gran petit. Clar, depèn, això, del, petit, depèn dels paràmetres. Allò és un gos nan. Allò és diminut. Sí. Vull dir, perquè hi ha una història que ha sortit aquests dies, que no és ben bé de gossos, però l'Òscar m'entendrà, perquè ens ajudarà a explicar el que avui volem explicar. És l'història d'un mico que es diu Linito, que no sé si ho heu vist. Que... Bueno, és que hem tingut a veure nosaltres. Ah, sí? Ah, doncs no ho sabia, ara m'ho expliques. Sí. Feia 35 anys que Linito vivia en una gàbia, en un pis de Barcelona, òbviament amb unes condicions que no eren les adequades. Em sembla que ara ja viu acollit a la Fundació Mona, a Riu sí. De Llots de la Selva. Sembla ser que la propietària, que per cert no hi havia manera de que es de que cedís aquest mico, que òbviament no vivia en les millors condicions, l'havia comprat feia doncs, això 30 anys i el tenia a casa seva doncs, amb una gàbia diminuta i finalment una entitat de la qual ara no recordo el nom, Fada és la que es va encarregar d'alguna doncs, manera de rescatar-lo i donar-li una vida molt millor a Linito. Deies que hi tenies alguna cosa a veure? Nosaltres, com a HealthWow, donem el servei de recollida i també de residència a l'Ajuntament de Barcelona i per tant va ser els nostres equips perquè a més de treure el mico hi havia gossos. Ah. Vale? I l'únic que corregeixo que no se l'hagi cedit és que la llei l'obligava. Obliga, o millor dit, prohibeix a tenir un primat a Europa. Per exemple, per allò tu no pots tenir un primat. El que passa que, clar, si el tens tancat a una gàbia i no el sap ningú, no el portes al veterinari i ningú sap que el tens, doncs 30 no, podria haver-ho tingut més anys, per sort. I el que no deuen saber, no? I el que no es deu saber, perquè evidentment un animal d'aquesta tipologia evidentment no el pots portar al veterinari, perquè tant pus, el portes a un veterinari, el veterinari té l'obligació en el moment de trucar al Seprona, Guàrdia Urbana, Guàrdia Civil o Policia Nacional, qualsevol cos de seguretat de l'Estat, per dir, senyors, tinc aquí un animal que és il·legal, de totes totes, no hi ha cap possibilitat de tenir un primat. Això ens feia pensar en parlar avui de quines condicions mínimes ha de tenir un gos per viure en una casa, perquè no sé si us heu trobat, tu, Òscar, que potser tens més experiència, de casos com a Linito, però en gos, diguem. Sí. És a dir, de persones que tinguin gossos en gàbies, per exemple, a casa, o que estiguin en condicions sí. Insalubres. Nosaltres hem recollit a la ciutat de Barcelona, va ser una notícia, perquè és d'allò de lo més heavy, d'una família que els gossos els estenia quan els banyava. Els estenia? Els estenia, los tendia com la ropa. Vale? Hi havia fotografies de dos chihuahuas, va sortir a tots els mitjans de comunicació, se li van retirar els animals. Hi ha gent molt tarada per tenir animals, així de clar, molt irresponsable. Hi ha moltíssima gent que té gossos que ens arriben a nosaltres, que tu saps que aquell gos no ha estat bé. Ara ens han entrat 5 gossos d'una mateixa persona, d'un tema social, que tenen el més gran, té uns 5 anys, i el més jove no arriben a l'any, no han sortit mai al carrer. Són gossos que no estan sociabilitzats, no han vist altres gossos més que ells mateixos, no han estat amb altres persones, no saben què és el carrer, ni olorar, ni una corretja. Sort que a més són petits de tamany i vulguis o no reeducar un gos petit, però sempre és més fàcil que un gos gran per la potencialitat que pot tenir a l'hora de que t'estiri, que et tiri, si intenten mossegar. Sort que són a més boníssims. Tenim ara un altre, un cas d'una senyora que ha mort, va morir al matí i a la tarda, els fills estaven trucant a policia local i a fer socials per dir que no volien la gata de la seva mare. Per llei tu no t'has de quedar un gat que sigui dels teus pares, per llei, però per lleialtat potser sí, cap a l'animal, que és un membre teu de la família i per la memòria de la teva mare o el teu pare. Hi ha gent molt, molt irresponsable. Això és un tema interessant perquè segur que deu passar més en gats que en gossos. Sí. Oi? La gent gran acostuma a tenir més gats que... Ara la tendència és adoptar més gats que gossos perquè la gent té pisos de minipont, perquè la gent no tenim temps o perquè vivim sols i passaria moltes hores sols i el gat o els gats et poden facilitar una mica més la tinença. Però sí que és veritat que la gent gran, sobretot per temes de mobilitat, acostumen a tenir gats. El problema està que quan aquestes persones malauradament ja no hi són o passen a una residència, la família... Però clar, no és que la família no sempre sigui responsable dels animals, és que la família no sempre és responsable de l'avi. Tornant al tema d'origen, Òscar, quines condicions hem de tenir en compte a l'hora d'adoptar un gos, sobretot si és un gos de grans dimensions, que entenc que potser necessita d'unes necessitats més especials? Les necessitats fisiològiques
dependrà molt de l'espai on visqui i del temps que tinguis per ell. Les emocionals tots són iguals, siguin grans o petits. És a dir, tu pots tenir un gos de 60 quilos amb una casa enorme i voldrà estar al teu costat. Ara bé, a l'hora de passejar, doncs, evidentment un animal d'aquesta tipologia necessitarà passejos més llargs, poder córrer, però hem de tenir en compte que el passeig no és treure el gos 5 minuts que faci pipi. L'has de deixar que s'embruti, l'has de deixar que olori altres gossos, l'has de deixar que busqui, l'has de deixar que, sobretot, que s'embruti. És molt important que sociabilitzi amb altres gossos, amb les àrees que estiguin creades per allò, no? Per seguretat de l'animal. Però, per exemple, és recomanable tenir un pastor alemany en un pis de 60 metres? Parlaríem amb alguns puritans que et dirien que en un pis no haurien d'haver-hi gossos, però és que veritablement en un pis no haurien d'haver-hi persones. Seria idoni viure a la muntanya, amb casa i piscina. Però vivim on vivim i tenim el que tenim. I sobretot tenim que pensar que la gent que fem el que fem nosaltres no criem. Són gossos que hem recollit del carrer. Per tant, és viure a una gàbia o viure millor. I viure millor passa per estar en un pis. Un gos, si pogués parlar, et diria que s'estimaria més estar en un pis a Badalona, a Sant Cris, on jo visc, si li donaràs carinyo, alimentació, aixopluc, treure'l de passeig cada cop que puguis, que no viure al marram, en una casa, a la zona exterior, on hi vas els caps de setmana. Vull dir, no és, és sobretot el que tu entenguis que és un membre de la teva família i que, per tant, necessita unes condicions que, evidentment, li has de donar, i sobretot és temps i estimació. Veiem habitualment imatges de gossos que estan, per exemple, en un balcó o en un terrat durant hores i hores. Això està prohibit. Això està prohibit. És lamentable que es tingui que prohibir, perquè és de sentit comú no tenir-lo fora. Una altra cosa és que tu tinguis una casa, que tinguis un balcó i permetis que l'animal pugui entrar i sortir. Això és idoni. Si és gats, evidentment ha d'estar tapat per evitar que puguin saltar, que puguin caure. Has de tenir xarxes, que es pot preparar superbé i, a més, no és massa car. Però el que no pot viure és fora. L'animal ha de viure dintre amb tu. Si tu no vols tenir un gos que es pugi al sofà, que et vingui a llepar les mans quan et vol dir hola, si no vols, no en tinguis. O que no vols treure'l a passejar, que això també deu haver-hi casos, no?, de persones que potser un gos d'aquestes característiques, sobretot, que té aquesta energia, no?, que necessita, doncs, córrer, que potser el treuen i fan una volta a l'illa de casa, es tornen i amb això ja creuen que després ja han complert. Després et truquen per dir que no volen el gos perquè el gos mossega, perquè el gos borda, perquè el gos s'hi pixa, perquè té estereotípies, però això és culpa de la persona que té l'animal. Aquí també trobem l'errada de la gent que té gossos petits i no els deixa caminar, i els porta agafats o amb un cistellet. Els gossos, sí que és veritat, tornem a lo mateix, és un gos petit i vas pel carrer de mar un dissabte a la tarda, te'l poden trepitjar més que aquest perquè no el veuen. Coi, ves per la Rambla. Però el gos també necessita olorar. La sociabilització és el mateix per un gos gran que per un gos petit. Molt bé, doncs algun consell més per a la gent que vulgui adoptar un gos? Sí que és veritat, jo també, per tornar una mica al tema aquest que estàvem comentant ara, el fet de deixar un gos, per exemple, en un jardí o una persona que en lloc de balcó visqui en una casa gran... Sí. Jo he vist vídeos de gossos que no passegen, no surten al carrer i tenen potser una hectàrea de terreny i estan fent tot el mateix, tota la mateixa estereotipa que se'n diu, que és un moviment repetitiu, tota l'estona el mateix moviment. Sí. Com la orca Ulisses, no? Quan estava al zoo de Barcelona, que es dediquen a fer voltes final, i acaben boges. Clar. El gos necessita estimulació, llavors és el que deia l'Òscar, no? que han de passejar i han de socialitzar i han de ser gossos, no? Al final, que és el que necessiten. Bé, doncs aquí teniu la Prilla, per cert, que si voleu adoptar-la, hi ha un mail de contacte que podeu fer servir, que és info@helpwow.com, info@helpwow.com, que ara està, vaja, una mica excitada, però és una gossa, com veieu, molt tranquil·la, sí, molt bona, i que no té res de potencialment perillosa. Res de res. Les persones. Les persones són perilloses. Exacte. Uriel i Òscar, moltes gràcies. A vosaltres. Per venir fins aquí. Avui hem dit que us dedicaríem part del programa a parlar del Mobile World Congress. L'Eva Gómez hi va ser ahir, va parlar amb empreses de Badalona que hi són, com per exemple Levantic, amb el badaloní Carla Rams, que sabeu que col·labora amb aquest programa, però ha fet una passejada per veure algunes de les novetats, algunes realment molt curioses, que s'han vist en aquest, o que estan veient en aquest Mobile World Congress. I això és el que ens ha preparat l'Eva. Som al Mobile World Congress, i és que Barcelona torna a ser l'epicentre mundial de la tecnologia. L'edició d'aquest any preveu la presència de 95.000 assistents i a prop de 2.400 expositors. Aquest any se centra, entre d'altres, en la intel·ligència artificial i els usos del 5G i el 6G. Avui
avui al 360 parlarem amb l'empresa badalonina Evantic. Passejarem virtualment per Corea i coneixerem el primer cotxe volador. Tots farem una parada a l'estand d'Evantic del badaloní Carles Rams, que el tenim per aquí. Bona tarda, Carles. Hola, bona tarda. Un cop més, torneu al Mobile World Congress. Què s'espera d'aquesta edició? Doncs ja ho pots veure, molta gent, moltes empreses exposant. Bueno, viure durant 4 dies la revolució tecnològica que és fet al Mobile. Aquest any el tema és la intel·ligència artificial. Explica'ns una mica quines novetats veurem. Mira, jo, per exemple, en l'estand de Samsung presenten el primer mòbil, o la primera versió de mòbil, ja amb intel·ligència artificial integrada. És a dir, pots fer una fotografia, fer un cercle a la motxilla que apareix a la fotografia i fer una cerca d'on la pots comprar. És a dir, un traductor també a temps real per poder fer una conversa telefònica en un altre idioma. És a dir, bueno, ja comença a incorporar-se això en el dia a dia. Fins i tot veurem a un cotxe volar. És possible això? Encara no l'he vist. Encara no l'hem vist. On està? 300.000 euros. Se'n faran 400 unitats i hi ha llista d'espera, o sigui que no està malament. Ens apuntem a la llista d'espera. Per apuntar-se no et faran pagar. En el cas d'Evantic, explica'ns què podrem trobar. Entenc que també amb la intel·ligència artificial, que és el tema d'aquest any. A veure què tenim per aquí. Sí, mira, nosaltres aquest any incorporem l'Alexa, que és l'assistent de veu connectat a la pàgina web de notícies, que és un dels nostres productes, i el que et permet és que tu li pots demanar a l'Alexa que et llegeixi les notícies des de qualsevol lloc, per exemple, en el cotxe, o et posi a l'infopodcast, a l'últim infopodcast, per exemple, o et posi a la televisió en directe o a la ràdio en streaming. Aleshores, és una forma d'aplicar tot també amb una veu neuronal en català i et permet doncs, integrar la intel·ligència artificial a la web. Anem a fer una prova. Notícies. Les notícies. Començo amb els darrers titulars. Pel que fa al públic, s'espera que assisteixin 95.000 persones. Qui pot entrar al Mobile World Congress? Un públic... Tothom pot entrar? Un públic més general, més específic? No, és molt professional. O sigui, mira, l'entrada bàsica està a 800 euros. L'entrada per veure les conferències està, em sembla, uns 1.400. I l'entrada VIP, que et porten des de l'hotel, aquí, amb un cotxe, això que està a 4.500, crec. És a dir, els preus no són... I, a més, costa molt aconseguir invitacions. Nosaltres, per exemple, aquest any ens ha costat. Teníem clients que volien venir i algun fins i tot li hem tingut que dir que no. Per tant, nosaltres som uns privilegiats. Bueno, vosaltres sou premsa. La premsa entra a tot arreu. I pel que fa al Mobile Congress de la història, com ha evolucionat i com creus que serà en un futur? Perquè avui presenten un cotxe que pot volar. Vindrem al Mobile Congress en uns anys volant, també? Bueno, sempre hi haurà el metro. No, el Mobile ja porta molts anys aquí, amb nosaltres. És una fira tecnològica molt transversal. Aquest any el 44% dels visitants, segons diuen, no tenen relació amb els mòbils. Per tant, ja no és una fira de mòbils, és una fira tecnològica. Intel·ligència artificial, streaming... O sigui, hi ha moltes coses que no tenen res a veure amb el que va ser la idea inicial del Mobile. La intel·ligència artificial és un repte per totes les empreses, però també cal una regulació. Sí, bueno, amb això estem a Europa, no? Ja veurem com evoluciona, perquè el problema és que les lleis van molt més tard que la tecnologia i en aquest cas és tan ràpida que, bé, ja veurem. Doncs moltes gràcies, Carles. A vosaltres. Ja hem trobat el producte estrella, hem trobat el cotxe volador. A veure, jo t'he de dir que me l'esperava molt més gran. Sembla que estigui fet per mi, però bueno, no ens queixarem perquè té 320 km d'autonomia en carretera i 160 km volant. Explica'ns una mica què podrem trobar aquí.
Doncs això és una experiència de realitat virtual que consisteix en una aplicació que utilitzen els nens de Corea del Sud per aprendre el sistema d'anomenament de carrers. Allà és obligatori, segons el sistema escolar, que aprenguin això, i això és una manera més fàcil de que ho aprenguin. Van jugant els nens mirant on està el carrer que li proposa el joc i d'aquesta manera ho aprenen més fàcil i més didàctic. Doncs Carles, com a tot arreu ens hem trobat un badaloní, en aquest cas el Jordi de Samsung. Explica'ns una mica què trobarem aquest any a Samsung amb la intel·ligència artificial. Bueno, doncs principalment, al final les novetats principals són Galaxy AI i en aquest cas tenim funcions noves com poden ser, per exemple, la traducció automàtica de veu en 13 diferents idiomes a trucades o bé també a text. Vale? Com pot ser en aquest exemple, rebem un missatge en anglès i automàticament ens el pot traduir al castellà. I a part, si nosaltres volem escriure en anglès però no sabem escriure'l, directament podem escriure en castellà hoy hace, perdó, un dia soleado. Ara sí, ara ho tindrem. Automàticament, tu deies a Sunny Day, vale? Automàticament ens tradueix el text que estiguem escrivint en aquell moment. Vale? I després també tenim alguna funció de fotografia, com per exemple podem agafar aquesta mateixa imatge, i si volem moure o eliminar alguna de les persones, anem al logo de les estrelles i, per exemple, aquesta dona la volem més gran i aquí a dalt. La podem generar aquí i l'espai que ens deixa buit d'on era ella abans, automàticament ens el generarà. Home, això per les fotos d'Instagram va molt bé, oi? Una foto a la platja que tens quatre persones de fons, doncs ja les pots eliminar o et pots moure tu i ja veus que t'ho fa bastant bé. Doncs això ens ho apuntem, Carles, perquè això per les xarxes del programa ens aniria molt bé. Superbé. Doncs moltes gràcies. A vosaltres, que vagi molt bé. Carles, fins aquí el Mobile World Congress 2024. Que estava jo pensant, què et sembla aquesta pantalla pel plató? Doncs a mi aquesta pantalla, Eva, segurament m'encantaria, però em sembla que aquí no hi cabria. Però una pantalla com aquesta, o una paret com aquesta, li aniria molt bé al nostre proper convidat. Ell es diu Leoncio i pràcticament ha hagut d'esperar fins als 80 anys per complir el seu somni, que és pintar i vendre algunes d'aquestes obres. I s'ha fet en part popular gràcies a un TikTok que compta més de 35.000 seguidors, però és que a més a Wallapop, que és on ven les seves obres, ja ha venut, crec que més o prop d'un centenar d'aquests quadres que aquí podeu veure, ens ha portat una petita mostra. És el Leoncio Olivares, què tal? ¿Cómo está usted? Buenas tardes, muy bien, gracias. Leoncio, este del TikTok lo lleva su nieta. Sí, los tres nietos que tengo, tres. Que, aquí, los tres hacen... que ellos la han liado, pero sí, se han quedado fuera sí, de la tele, ¿verdad? Sí. ¿Cómo la han engañado? Pues no, simplemente como lo que estaba contándote antes, que dice, tú los cuadros que ya no cabemos, mira de a ver si los sacáis. Y a ellos se les ocurrió, dice, pues mira en el TikTok, en Wallapop, no te quedes. Haced lo que queráis, eso. Sí, digo yo. Yo seguiré pintando, sí, y haced lo que queráis. Yo a lo mío, sí. Pero le da mucho la paliza, abuelo, vamos a hacer un vídeo. No, bueno, porque de vez en cuando vienen a casa a comer o lo que sea, siempre hacen algo. Siempre dicen, ponte aquí, ponte allá, saca un... Ellos lo hacen todo. Yo no hago nada. Yo... Hombre, ¿usted pinta? Sí, yo los pinto. Usted pinta mucho. Cuénteme de dónde le viene eso de la pintura, Leoncio. Pues siempre me ha gustado. De pequeño. Yo llegué aquí a Badalona con 14 años. ¿De dónde es usted? De Málaga. ¿De Málaga? De la ciudad, sí. Y se vinieron mis padres, bueno, me tuve que venir yo también, las circunstancias de la vida, ¿no? Y desde entonces estoy por aquí y siempre me ha gustado, ya pintaba en el colegio, hacíamos unos murales para no sé qué de la juventud, de la franja. Y aquello cuando había una fiesta o una festividad, por decir algo, de la Virgen del Pilar, que era los Colón con los barcos, y ya pintábamos unos murales y ya pintaba yo. Pero siempre mi padre también pintaba.
Pintaba, gustaba. ¿Y ya pintaba paisajes? Yo pintaba lo que fuera. Pintaba barco, pintaba, depende del tema que tocaba. En los murales aquellos que hacíamos. Y entonces, cuando después aquí he trabajado en mecánica y en pintura. Porque mi padre era pintor y yo, joven, pintor, ayudaba. ¿Pintor o pintor de brocha gorda? Pintor de brocha gorda, de pinceles, pero pintaba también. Uh-huh. También pintaba como yo, de aficionado, sin ir a ningún lado. Y esto me viene de siempre. Y aquí, cuando ya he podido, que he tenido un poco de tiempo, pues me puse a pintar. Bueno, se trataba de tener tiempo y apañar los cacharros, que todo vale un dinero. Y dejé de pintar porque nacieron los nietos, y los nietos, cuando venían por aquí, lo tocaban todo, no podías tener nada allí por medio, y los cuadros frescos, no, si te los tocan, ya estamos. Lo dejé todo en el armario hasta que hace, pues en el 20 fue. Ah, o sea, hace poco. Sí, hace poco otra vez. Bueno, esto lo dejé cuando nacieron ellos, hace 20 años, por decir algo. Y después me dio un poco el corazón una, y en Can Ruti me encontré con un señor que era pintor de, hacía la propaganda de los cines, ajá, aquellos grandes de dibujos. Sí. Y los que yo tenía en el móvil, que lo hice yo de mi casa, digo, a mí también me gustaba pintar, mira, y le enseñaba, hombre, pues esto no está muy mal. Claro, porque usted me decía antes, yo no he ido a ninguna academia. No. O sea, usted lo ha aprendido todo, como decía, de sí, verlo de sí, su familia. Sí, me gusta esto, me gustaban los grandes maestros, me cogía un libro y pintaba lo que veía del libro, claro, más grande o más pequeño, porque es una foto. Y este señor dice, pues esto, dice, no, pues nada, pero está bonito. Él me enseñó unos, aparte de los cuadros que dice él, que pintaba de aquellos letreros grandes que se veía Tarzán y toda esta gente, a pintar esas cosas, porque he visto yo uno de, que se llama La Vicaría, de un Antoni Tapia, bueno, es un pintor, sí, un pintor catalán, precisamente. No me acordaré ahora. Bueno, Casas. Igual. ¿Casas? Uno de estos. Uno de estos amigos de Picasso, de cuando Picasso andaba por aquí. Y él lo, dice, esto lo he pintado yo, lo tengo. Dice, mira, no tengo ni yo en mi casa. Pero esto tuyo tampoco está feo. Dice, está bien, yo la verdad pintaría. Y entonces eso le animó a usted. Y le conté lo que había, pues, que desde que habían nacido mis nietas, que ya andaba mi nieta por aquí, lo dejé y no lo volví a tocar. Pues un estuche que les compré yo para los Reyes, para la nieta, cuando estaba en el colegio, que sí, ya ves, ella no ha pintado nunca, le digo, oye, el estuche que te compré, pues, ya yo que tal, lo tenía en casa todavía, pues ya ves. ¿Y lo acabó usando me usted? Me lo podía, digo, devuélvemelo, que yo las cosas que he puesto en el altillo no las encuentro, la verdad, y no sé cómo estarán. Y hemos empezado otra vez. Esto en el, después de, el 20 o el 21 o el 22. ¿Durante la pandemia? Hace dos o tres años. ¿Usted después, se pasó sí, la pandemia sí, pintando? Sí, sí, pasado, sí, sí. Usted hablaba de los grandes maestros. ¿A usted sí le gusta mucho Van Gogh? Sí, ¿no? Sí, porque me gustava las cosas como son. I en el TikTok veureu ara, hi ha unes imatges dels quadres originals de Van Gogh i com usted los imita. Sí, que los sí imita muy bien. No, pues, bueno, no lo hago igual, porque de la, pues claro, porque la noche estrellada, eso es, la noche estrellada tiene un sinfín, he hecho 4 o 5 y que no sé quién no tiene una noche estrellada ya, porque he hecho ya. ¿Pero Van Gogh es su pintor favorito? Sí, pues la verdad es que sí. Después, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Por el color o por qué? ¿Por la técnica? Por eso mismo, no. La pincela que me hace, porque yo ahora cuando hago el puente hay veces que. Mira, el puente del petróleo, lo estamos viendo. Eso mismo. ¿Mm? Y hay cosas que me dicen, bueno, esto lo sé hacer ya, sí, ahora hago otro. Pero me dice usted, porque esto lo venden por Wallapop, ¿no? Sí. Que el que tiene más éxito es los cuadros del puente. Pues sí, hasta ahora no paro. Si estoy haciendo otro, dice,
con una barca, otro me manda y mira este, esto de encargo ya, con barcas por delante. Si ya nada más queda la barca amarilla y dos o tres barcas, pero hay dos o tres barcas por ahí. ¿Cuántos puentes, cuántos cuadros con puente ha pintado usted? ¿Más o menos? Unos 15 o 10, ya, menos no, ya tirando porque no lo he traído, todavía tengo dos o tres más puentes en casa. Claro, pero esto lo hace por encargo. No, yo no, usted pinta lo que quiere. Lo que me apetece y después, y si después hay alguien que le gusta, si, está, si no, eso. Porque me decía antes, mi mujer ya me ha dicho que no pinte más. No, porque... Sí, prohibido. Esto porque no vamos a tener que salir nosotros del piso y ya estamos los dos solos. Y hay tres o cuatro habitaciones, así que... Y tiene todas las paredes de su casa llenas de cuadros. Eso ya están colgados y ya digo, bueno, esto... Eso ya no se saca. Se queda aquí ya. Pero usted tiene guardados ¿cuántos cuadros? Unos 40 por ahí. Como esto, suelto así, tengo todavía, ya digo, en las bolsas estas así, para que no se... ¿Cuánto tarda en hacer un cuadro? No lo cuento nunca, no lo sé. Hay unos que se van ante otros, después. Y parece que le he pillado en la mano al puente en petróleo. Es decir, el puente, claro, yo me hago el mar, me hago el mar, le pongo el sol a donde yo quiero y después le pongo el puente a todo lo que sea, a todo lo que se mueve. Y Leoncio, ¿por qué le gusta tanto pintar? Sí, y que no tengo otra cosa que hacer ya. Ya, pero ¿por qué? ¿Qué le aporta? ¿Le da calma? Ah, sí, yo mientras estoy... Y ahora cuando... ¿Qué hubiera dicho? Ahora la satisfacción es el doble, porque veo que hay gente que le gusta. Resulta que no porque los vecinos ya dicen, hombre, está muy bonito, pero claro, ellos... Pero ya no son los vecinos. Si algunos dicen, hostia, está muy bonito, está esto, lo otro. Digo, vale, me... Pero ahora de ver qué tanto, oh, qué majo que uno, de México, de... De Asturias, me decía antes. De, ¿no?, Asturias, pero es que lo hay que me dicen, son preciosos, no sé qué, y me lo dice desde Argentina, el o TikTok, México. El TikTok, sí, llega a todos sitios. Por eso digo aquí, de Holanda, de Bélgica, gente que me dice, son preciosos, que me gusta hablar y juego. Ah, me preguntan a veces, ¿es que pueden enviarlo? Digo, no, no, que pues lo que vale es el cuadro y para enviarlo fuera, vamos. Hay que buscarlo, sí, ¿no? Sí. Pero bueno, eso le motiva a usted. Sí, claro. Eso me alegra, claro. Claro. Es lo que me hace, satisface, porque dinero no me da, pero bueno. Bueno, algún dinerito habrá sacado. Para comprar más pinturas, claro. No, porque es caro esto de hacer, es caro. Sí, sí. Las pinturas estas son caras. Es cara, porque sí, esto yo no entiendo de pintura, ¿eh? Esto que es acuarela, óleo, es óleo. Óleo, óleo. Sí, le ponen el tubito ese ahí en Camboter. Ahí en la calle Camboter ya vale 11 euros. Uno 11, otros 10 y medio. O sea, que no sea rico como... rico nada. Con que me dé para comprar unos lienzos y más pinturas, ya está bien. Leoncio, ¿ha pintado todo lo que ha querido o usted piensa en algo, decir, esto aún no lo he pintado, lo quiero pintar? No. ¿Tiene alguna cosa que diga? No, porque no me he parado en... He pintado lo que ha querido. He querido hacer algunos de Picasso, he hecho uno de Picasso, porque lo vi y digo, mira, esto lo hace un nene pequeño, pero yo lo he hecho de otra manera, pero era Picasso. El Sancho Panza y el Don Quijote. Y yo le he puesto unos molinos y en vez de ponerle un fondo, le puse azul abajo y amarillo abajo y le hice la bandera de Ucrania. Ah, de Ucrania. Se me ocurrió así, digo, mira, de golpe y los molinos, digo, va. Voló, la gente le gusta, ya está, ya no, yo ya me quedo satisfecho. ¿Y no se le ha resistido nada, digamos? No. No. Ya decir, voy a intentar hacer esta obra y no lo he conseguido. ¿Copiar una obra y no la consigo? No, porque a mi estilo lo hago yo, claro. Como está claro, me sale como yo lo veo. Yo lo veo de una manera que después dice, bueno, sí, puede haber, como hay aquí, hay unas cosas que se ven más normal, más natural, y otras que no lo son tanto, pero bueno, son bonitas, es lo que me gusta hacer. Leoncio, el próximo paso... ¿Es comprarse usted una mansión, digamos? Sí, para que me quepan. Eso para poder sí. poner todos los cuadros, eso y así sí. su mujer no se quejará. No, pero bueno. Yo lo veo esto así, o cómprese usted una pared muy grande. Una pared muy grande, claro. Sí. Un muro de esos, de, como el de Berlín. Y allí ya tengo espacio. ¿Porque exposición ha hecho alguna usted?
exposición, exposición de... como formal, no. Ya me gustaría hice una, hice una hace años, de la primera vez que tenía. Hay un compañero que hacía muchas exposiciones porque tenía los medios y tenía recortes de diario que hablaban de él. Hacía otra cosa porque lo hacía con unos alambres y unas cosas. Y cuando yo le enseñé lo que hacía, dice, coño, esto lo hizo aquí en la Riera Matamoros, tenía un bar, una sala, y puso los cuadros y vendió unos cuantos, ¿eh? Entonces, ¿a qué espera? Eso los nietos, que usted por ahí, bueno, que se dejen de tanto vídeo, le busquen una sala. Una sala para poder exponer. Sí, mi hermana ahí en Santa Coloma me lo dijo, pero digo, bueno, yo voy ahí a Santa Coloma, yo soy de Badalona. Ahí está. Ella vive ahí al fondo. Bueno, para arriba, en el de eso que le llama el barrio latino, sí. Por detrás de la iglesia, sí, por allí vive. Sí. Pero digo... No, no, esto hay que hacerlo aquí en Badalona, ya, claramente. No, de algún sitio lo haré. Bueno, Leoncio, si alguien quiere un cuadro suyo, en Vualaupoble lo va a encontrar, ¿no? Ahí está, la dirección. Y si no, puedo trobar a TikTok, como... Ahora no tiene aquí, es Leoncio Pintor, ¿no? Leoncio Pintor, allá trobará todas las obras que fa a Leoncio. Leoncio, muchas gracias. A vosotros por... aquí, acompañado de estos cuadros, dígale a su mujer que los vamos a devolver, ¿eh? A vosotros por esta oportunidad que me dais, que mira, contento, sí, por lo menos ahora ya conocerán Badalona, que hay un pintor en el barrio. No, i tant. A Lloreda, oi? Eso, a Lloreda. Sí, sí. Bé, gràcies, Leoncio. Fem una pausa, passen 7 minuts de 7:45 i a la tornada encara plat a taula i també el concurs. Fins ara. I com dèiem, arriba una nova edició del concurs. En aquest cas, el micropet ha anat fins a Sant Roc, en concret a la classe de tercer d'ESO de l'Estonac, amb una nova edició del Què m'expliques? Hola, bona tarda, Carles, com estàs? Aquí he vingut a aquesta escola, a l'escola L'Estonac, enmig del barri de Sant Roc, i estic en concret a la classe de tercer d'ESO A. Bona tarda! Mira'ls, aquí estan, veus? Preparats per participar, preparats i preparades, i a veure si encerten o no. De quin tipus de cèl·lules està format el sistema nerviós? Aquella noia, allà, jo sí que ho sap. Vine, vine cap aquí. Vine, que fa cara de saber-ho, eh? Vine, vine. Com et dius? Perdona? Ah, d'acord. De què estan formades? De neurones. Sí, senyors, ho ha encertat, molt bé! Un aplaudiment! Ara tinc un problema que no sé si sabré repetir el nom d'ella, però bueno, t'ho preguntaré cada vegada i tu ho dius, eh? Molt bé, ja tenim una semifinalista. Segona pregunta. Per tant, segona possibilitat. Quin és l'arc més gran del planeta? Una pregunta que té trampa, eh? Quan surt aquest arc no es veu sempre. Quin és l'arc més gran del planeta? Quan surt? Que a vegades és molt gran i a vegades no tant. Aquesta noia d'allà. Vingui, vostè. Has fet així un intent. Vine, vine. Ja veuràs com ho sabrà. Jo crec que ho sabrà, perquè és molt fàcil. Hola, com et dius? Dolores, a veure, com es diu aquest arc? L'arcoiris, no? O l'arc de Sant Martí, molt bé, Dolores, enhorabona. Doncs aquí tenim tercera i última oportunitat. Pregunta, a veure, jo crec que aquesta la sabeu, eh? Quins són, això em fa vergonya fer-la, quins són els tres colors primaris? Quins són els tres colors primaris? A veure, aquest noi d'aquí, vingui cap aquí. Ojo, que et pots confondre, que hi ha algun que sembla més fàcil i no ho és tant, eh? Tres colors primaris, a partir dels quals es formen tots els altres colors. A veure, com et dius? Santiago. Santiago, a veure. Groc, vermell i... Ah, l'altre, ojo, l'altre. Azul. Molt bé, groc, vermell i blau. Molt bé, ja els tenim. Aviam, que em sembla per aquí la... Com et deies tu?
Dolores. Una moto. ¿Manejando una moto? No, moto no. Espera, torna a fer una miqueta. Com? Bueno, anem a admetre. De fet, era muntar cavall, però és cavalgar, efectivament, molt bé. Santiago, oi? Santiago era. Doncs ja tenim, ja pots anar a agafar el text, i a preparar-te. A veure. Tocar el violín. Molt bé, correcte. Molt bé, molt bé. Doncs vinga, a buscar la redacció. Gràcies, Tot i que anem a escoltar aquestes redaccions que han fet, en aquest cas la Dolores. A veure. La meva mare i jo. Una vegada a la meva classe es van comunicar que havíem de fer una presentació en anglès, però relacionada amb la cuina. Jo vaig escollir fer un pastís amb la meva mare, però ens havíem de gravar mentre fèiem la recepta. Vaig sortir del col·legi per anar a la casa meva i dir-ho a la meva mare. Li vaig explicar què s'havia de fer. Al principi ella pensava que li feia una broma, com sempre, però li vaig dir que no. I finalment la vaig convencer per fer el pastís i em va dir que sí. Vam estar dies practicant amb els ingredients que necessitàvem i amb el guió i les paraules que havíem de dir. Fins i tot ho vam escriure en una llibreta per si ens oblidàvem. Passaven els dies i no ho feien, ni el pastís ni el vídeo, i al final a mi se'm va oblidar de fer-lo. Vaja, un aplaudiment! Vinga, per ella. Moltes gràcies. Gràcies, Dolores. I ara anem a escoltar el text del Santiago. Una vegada, en el meu cosí John Hamilton i jo, quan érem petits, em van inventar una cançó que cantàvem picant a terra amb un pal de fusta que havien agafat al carrer. La lletra d'aquesta cançó parlava dels nostres pares i els divertia tots, i era divertida. Tots els dies a la nostra casa de Colòmbia cantaven aquesta cançoneta. Sempre ens posaven drets a la sala d'estar i dempeus. Un dia, mentre el John Hamilton i jo ens vam posar a cantar amb un pal de fusta, la nostra família ens observava, els nostres pares i mares van a veure com fèiem el ximple. Avui dia ja vin aquí a Badalona, recordem aquesta cançó i com la cantaven donat cops a terra amb el pal, i també recordem els anys de vida a Colòmbia. Molt bé, un aplaudiment també pel Santiago. I ara tenim aquí els membres del jurat, un jurat de dos, però és un jurat, al cap i a la fi, que estan deliberant, aviam si la Dolores o el Santiago s'emporten aquests premis que tinc aquí a la mà. Que, per cert, aquests premis són doncs un val per a Bacus, perquè tingueu un llibre de Bacus, i per altra banda un val de descompte de 30 euros al centre comercial Montigalà. El portaveu del jurat, sisplau. L'Anna mateix. Veredicte del David i meu és que el concurs el guanya el Santiago. Molt bé, doncs l'aplaudiment. Santiago, aquí està. Enhorabona. I a tots vosaltres, moltes gràcies per participar. Fins la propera vegada. Que vagi bé. Adéu. Gràcies, Miquel. I ara és moment d'una nova edició del Plat a Taula, però avui és una edició diferent. Una mica peculiar, sí. Guillem Martín, què tal? Molt bé. Peculiar perquè el nom del restaurant diu molt sobre el projecte del restaurant. Exacte, que és el restaurant Experiment, que actualment està a Carrer de Mar, però... Et paguis actualment i mires el rellotge. Perquè estava mirant la data. 27. Estem a 27 de febrer, però és que el 29 de febrer tanca les portes. Aleshores, tenim dos dies per la gent que estigui escoltant la secció per visitar aquest restaurant, però no passa res, perquè el seu objectiu no era tenir clients ni guanyar diners, sinó simplement fer un estudi per com s'implementa la metodologia Lean, que és un concepte que jo no coneixia, a un restaurant petit de barri. Per tant, això es diu Experiment, i ja van obrir-lo pensant que l'haurien de tancar. Clar, exacte, van obrir-lo a finals de desembre, crec que el 27 de desembre de l'any passat, sabent que el 29 de febrer tancaven. Van obtenir ajudes doncs, de molts col·laboradors que aposten per aquestes metodologies, i aleshores el restaurant els hi va costar, bueno, els hi va sortir gratis. Sí que és veritat que els clients i els comensals que van al restaurant han de pagar els plats com si anessin a un restaurant normal, perquè havia de ser una prova realista, però
com veureu al reportatge, hi ha alguns passos de restaurant una mica estranys i que no estem acostumats a veure'ls en un restaurant a l'ús. Clar, això t'anava a dir, ara ho veurem, però quin tipus d'experiment parlem? Experiments a l'hora de confeccionar el menjar, de servir-lo? Una mica de tot, una mica de l'experiència al complet, perquè al final la metodologia Lean el que defensa és que es pot fer més amb menys recursos. Aleshores, un exemple pràctic, eliminen la figura del cambrer, perquè tu directament a taula et donen un paper on enganxes els teus gomets amb la teva comanda i li envies directament al cuiner a la cuina tu mateix. Aleshores, s'elimina un pas a la cadena i d'aquesta manera doncs, no necessiten ser més gent de la que necessiten realment. Bé, com tot plegat és una mica abstracte, la millor manera de comprovar-ho és veient aquest experiment. Es veu que la metodologia Lean està implantada en molts llocs del món, i també, sobretot, a fàbriques i aquest tipus de sector. Però sí que és veritat que actualment doncs, l'Institut Lean d'Espanya està especialitzat en aplicar el Lean a la gastronomia. Doncs bé, aquesta aplicació d'això que diu el Guillem, del Lean, es diu? Lean. Com la xocolata? No, és L-E-A-N. L-E-A-N, Lean. Ah, Lean. Doncs qui vulgui saber com és això de la metodologia Lean aplicada a la gastronomia, tenim un temps, com dèiem, fins dijous, que és quan tenen l'experiment, però anem a veure com ha anat aquest experiment amb el Guillem Martín. Bona tarda, Carles, i espectadors del Badalona 360. Torno a ser aquí amb la millor secció del programa i avui, mai millor dit, visitem un experiment. Un restaurant que va obrir les seves portes el 27 de desembre al carrer de Mar i que les tancarà el 29 de febrer i no és més que un laboratori per experimentar com aplicar la metodologia Lean a la gastronomia. Això és el plat de taula. Acompanyeu-me! Us he parlat de metodologia Lean, però no us preocupeu, perquè tenim l'Oriol, que és un dels responsables de l'experiment, que ens explicarà tots els detalls d'aquest projecte, perquè de primeres, un restaurant que obre el 27 de desembre i tanca el 29 de febrer, ja és curiós, no? Què és experiment, Oriol? Pues això, és un experiment. Nosaltres el que volíem era experimentar amb aquesta metodologia. Nosaltres no venim de l'hostaleria específicament, nosaltres venim d'aquesta metodologia que es diu Lean, que una miqueta el que significa és fer més amb menys i organitzar-nos millor. Això ja fa molts i molts anys que s'aplica a la indústria, als serveis, inclús a alguna part de l'hostaleria, i ens preguntem, ostres, per què la resta de l'hostaleria encara no ho practica, per què encara no utilitza alguna d'aquestes metodologies Lean? I una miqueta això era l'ànima que ens movia a provar-ho. Perquè a efectes pràctics, com afecta aquesta metodologia Lean a la gastronomia, a un restaurant? Doncs mira, de moltes maneres. Hi ha moltes metodologies dintre de la metodologia Lean. Una, per exemple, és el just in time, que és fer-ho tot al moment. Nosaltres el que ens preguntem és, quin és el màxim de feina que podem fer al moment? Clar, si ho fem just in time, si ho fem just al moment, és millor pel client, és molt més fresc, és més qualitat. Tirem menys menjar, també és una preocupació pel medi ambient que teníem, i nosaltres ens estalviem temps. Recordeu que experiment, com ens ha comentat l'Oriol, és tot un experiment, un laboratori, per després preguntar també als clients quina és la seva experiència, i crec que la primera experiència que trobem és com demanar, perquè també és una manera una mica peculiar, no? Correcte, correcte. Nosaltres de fet, no estem oberts dos mesos, però nosaltres estem oberts 8 setmanes, perquè cada setmana hem fet un experiment diferent. A vegades és com demanem, a vegades la manera amb què treballem nosaltres dintre, i aquesta setmana, per exemple, estem fent un nou experiment amb una manera que es diu Ejunca, d'acord? Que significa... Us explica'm de què tracta. Què tracta? La roda que apassigua l'aigua, com apassiguem totes les ordres. Doncs pues mira, vols prendre alguna cosa? Sí, sí, vull prendre alguna cosa, vinga, va. Ja som a taula i falta que l'Oriol em expliqui com es demana aquí a l'experiment aquesta setmana. Aquesta és la nostra carta, tenim una altra de menú, tenim una altra de branch, aquesta és la nostra carta. Llavors, tu quan vulguis alguna cosa, simplement, veus que aquí hi ha uns codis? Doncs agafes l'etiqueta amb el codi que tu vulguis i la fiques aquí en aquesta targeteta, d'acord? I dius, ostres, doncs mira, la primer vull, per exemple, doncs jo què sé, l'amanida de pernil, que és boníssima, la nostra amanida Andon, que és superbona de pernil. Doncs agafes l'amanida Andon, d'acord, l'agafes l'etiqueta i la fiques aquí. Si la vols per compartir, vols primer o la vols de segon. Un cop ho tinguis, el que has de fer és, ho has d'agafar i ho tirem aquí, d'acord? Ho tirem aquí, d'acord? I d'aquí va cap al nostre cuiner.
i evidentment si ve una altra taula la ficarà a la segona i la ficarà a la tercera. I si vens cap aquí, d'acord? I si vens cap aquí, sabràs exactament quant temps trigarem a portar-t'ho a taula, d'acord? I això és el que em comentaves abans, que també us estalvieu un intermediari, no? Perquè sí, tu li passes directament la comanda al cuiner. Li passes directament al cuiner. És més, si li vols explicar alguna cosa, veure que hi ha una pegatina amb un megàfon que vol dir, jo vull alguna cosa especial aquí. I evidentment està aquí al costat, perquè aixeques la mà i parles amb ell. Doncs gràcies, Oriol. Vaig a veure què demano. Aquí ve l'Héctor, que ens ha preparat aquests dos platets que he seleccionat abans amb la metodologia que ens ha explicat l'Oriol, i també estem acabant de comentar ara la importància de la cuina al descobert, no? Correcte. Per nosaltres és molt important, primer perquè no entenem que una cuina sigui tancada. La cuina ha de ser oberta, ha de ser honesta. Tu has de poder veure com fem les coses. I a més, això ens obliga a una altra cosa, a tenir-ho net i ordenat. I sembla tonto, però això fa que netegem més de pressa, que puguem marxar abans a casa. És a dir, una altra vegada això que diem del lean, no? De fer més pel client amb menys feina per nosaltres. Ja estem a punt d'acabar l'experiment. De fet, ara coneixerem a l'Elsa, que és la que em farà l'encasteta final, però hi ha un element més a la taula, que són aquests dos andois, Oriol. Sí, això és el andon, d'acord, que vol dir senyal en japonès. Per què serveix això? Saps això que a vegades ens passa, no? Que intentem aixecar la mà perquè el cambrer o cambrera ens vegi? Doncs això ens ho estalviem. Però si és allò que dius, ostres, quan m'acabi la cervesa em vull una mica més, simplement cliques aquí la beguda, s'encén la llum i és com si aixequessis la mà. Oriol, i fem breument, alguna de les conclusions que heu tret en aquest experiment, que crec que les tens per aquí per l'ordinador. Doncs sí, mira, a tothom li fem una enquesta i de moment els resultats són molt primaris sobre el que pensa la gent. Nosaltres estem supercontents perquè, mira, això és la qualitat i quantitat del menjar, per sobre del 4,5-4,7. Això és el que opinen de la nostra rapidesa i del servei al client. És a dir, estem molt contents, la veritat. Doncs recordeu que el restaurant, crec que us queden 2 dies per venir perquè el dia 29 de febrer ja tanca les seves portes. Us donem les gràcies per explicar-nos tot aquest projecte, perquè la veritat que és una passada i canvia totalment la manera de pensar. I Elsa, què tal si em fas l'enquesta? I acabem així. Ja sabeu, experiment Carrer de Mar, però tanca el 29 de febrer. Molt bé, doncs et volia fer 2 preguntes. Primer de tot, necessito que em contestis de l'1 al 5 amb números sencers, 105 al top i 1 al menys. Quina probabilitat és que ens recomanis? Doncs mira, diria que un 5, perquè m'ha semblat molt curiós tot. Gràcies. I per últim, què et sembla el sistema de menú? Què t'ha semblat? M'ha semblat molt diferent, original i realment molt pràctic, que és la idea, no? Llavors, de l'1 al 5, què posaries? Un 5. Gràcies. Doncs ja sabeu, si voleu experimentar-ho, encara teniu temps fins al 29 de febrer. Nosaltres ho deixem aquí, tornem demà en aquest programa, que no deixa de ser una mena d'experiment diari. Fins demà a les 6.